Bueno, molt bona vesprada a tots. Com és habitual i tradició, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes les víctimes de la violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, primer punt de l'ordre del dia. Hi ha alguna observació, alguna anotació respecte als actes anteriors, el ple anterior? Senyor Navarro. Sí, bona nit. Nosaltres tenim la redacció de l'acta del dia 28, després parlarem de la del dia 3, en la qual apareix la relació de totes les persones que estigueren en ese plenari. Demanarem per escrit la relació dels assistents al plenari i falta o està buida pràcticament en més de la meitat dels regidors. El que preguntem és que com se pot suspendre un plenari per part d'un alcalde que no està en el plenari. Com se pot firmar un acte per part de secretaria si la mateixa secretaria tampoc ha signat l'acte? Doncs la pregunta és per a què serveix este paper, perquè a més hi ha una anotació al costat que diu assisten tots, però tampoc nadie firma el nombre de qui assisten. Podria haver qualsevol anotació. La pregunta és, esto per a què serveix? Porque si ni los propios funcionarios firman que asisten al pleno, ¿para qué sirve esto? Si luego aparece en el acta. Sí, ahora le contesta la señora secretaria. Vamos a ver, lo que sirve es esto. El papel ese para lo que sirve es a los efectos que vosotros firmáis para decir que estáis. Pero a mí lo que me sirve es lo que yo tomo en mis anotaciones y es esto. Ese papel sirve a los efectos que queráis. Es decir, de hecho, yo en todos los ayuntamientos en los que he estado, lo que sirve a los efectos de asistencia es el acta. Entonces, este documento no tiene ninguna validez absolutamente para nada. Para mí no. Vale. Bueno, tengo que aclarar que yo sí que estaba, ¿eh? Y la secretaria también. A partir de ahora ¿otra que cosa? Un acta que esté más señor simple, Navarro. Pero que este documento no va a operar. No, ya está. No tenía otra observación de otro... Es que como es la mateixa de la següent... Vale. Como la bueno, ya ha quedado aclarado. Pues, vamos a pasar a l'ordre del dia. Acte de les sessions anteriors, 28 de febrer de 2017. Vale. Control d'actuacions dels òrgans de govern. Resolucions d'alcaldia de la número 128 fins a la número 235. I actes de la Junta de Govern local de la número... de la número 7 a la número 10. Señor Andrés. Sí, bona nit, gràcies, senyor alcalde. Volem fer menció a la relació de factures d'aquest ajuntament, que no en són poques últimament. Se veu que els diners s'obren i se gasten diners en el que nosaltres pensem que són moltes coses innecessàries i que estem segurs de que el regidor d'Economia no compartirà molts dels gastos que s'estan produint en aquest ajuntament. I un d'ells és com des de l'Ajuntament s'inicien tràmits judicials, se perden
juís que ja s'havien perdut anteriorment, però que se rebusca recurrir i se tenen que pagar costes per valor de hasta 2.000 euros. Recurrint, estem en els actes de Junta de Govern local, estem en el... Estem en el recurs de cassació, ordenança reguladora de taxa de subministrament d'aigua potable. Entenem que això serà una iniciativa del senyor Valentín Mateos, que vol seguir, entenem, si no ens ho aclaren vostès, volen seguir apretant a l'empresa de subministrament d'aigua i es està deixant el tir per la culata. Senyor Andrés, estem en el torn de preguntar per juntes de govern. És que no falta que ens expliqui tota la pel·lícula. Diga quina és la pregunta, per favor, que tenim que parlar molta gent. No pot fer vostè així un alegato per a fer una pregunta. Pues, ja que està fent-ho, pregunteu vostè. No, per pregunte mi. Vostè, si no li dono el torn si al senyor regidor. Quan a vostè no li agrada el que estem dient... És que el pleno és molt més important que això. Vostè ja tindrà l'oportunitat de fer tots els alegatos que vulgui, però faig a vostè la pregunta. Qui és vostè el que designa lo important? Jo soc el que decidi, sí, senyor. Vostè és el que diu el que és important i el que no és important. Jo duc el plenari i dic què és el correcte i el incorrecte. Vostè té que fer preguntes. Té alguna pregunta sobre alguna junta de govern local o comissió informativa? O sobre... Jo crec que la relació de factures també està en aquest punt. Bueno, pues pregunte. Bueno, i estic pregunte. Però no estigui mitja hora per fer una pregunta, per favor, que n'hi ha molta gent que té que vindre. Tinc que argumentar-les, jo no? Tinc que moderar. Mira, ja m'està fent perdre més temps del que ja bueno, estaria pregunte, resolt. Bueno, pregunte, senyor regidor, pregunte. Ja estaria resolt. Ja pregunte. En definitiva, per què vostès segueixen insistint en traure rèlit a certes iniciatives polítiques que s'està costant diners a l'Ajuntament? I això seria per una part. Després ens agradaria saber qui és Polidisfaction, si al final els diners que vostès gasten en lloguers de caires seria més ventajós comprar-les, perquè n'hi ha partides en les quals se gasten vora 8.500 euros en lloguer de caires i pensem que seria més ventajós comprar. Sí, així tenen tres factures d'alquilers de taules i de més, i de caires, 5.850, 7.9, si no és així, vostès m'ho aclaren. La factura és 004056, 004058, 004043. Entenem que és una empresa de lloguer de caires i de taules, de so. Està en la relació de factures. Pues nosaltres agarrem la referència de la relació de factures. Li preguntem si vostès no... És que si no mos diu d'on ve la informació, no podem veure-ho. Segurament serà del 9 d'octubre, on s'alquilen mils i mils de caires i taules, però no podem tampoc assegurar-li-ho si no mos diu d'on ve. I jo li pregunto si no seria més factible comprar-les en els diners que s'inverteixen en lloguers que seguir llogant-les, que són factures molt altes a preu de lloguer, per al temps d'ús. Jo li pregunto això. Després ens agradaria saber què és la Societat General d'Autors, Representació i Varietats. N'hi ha una montona de factures en aquest càrrec. També ens agradaria saber què és la Fundació... La Fundació Cívico, a què se dedica, perquè hi ha una factura de més de 7.000 euros per a aquesta fundació. També ens agradaria saber en quin capítol i en quina partida pressupostària tenim el grup de treball social RED, quin capítol se consignen aquests diners. Estem parlant d'una quantitat superior a 3.000 euros i ens agradaria saber... En diferents factures, home. Si no ho saben vostès, que són els que porten els comptes, com anem a saber a l'oposició? Després ens agradaria saber en què es basa una factura de 1.210 euros per un taller d'intermediació hipotecària. Vostès gasten 1.210 euros en un taller d'intermediació hipotecària.
Rafa Aguado y pero el momento les preguntaré más. Moltes gràcies. Sí, de veres que li agrairia, per favor, que fins a partir d'ara no vinga vostè en les factures, en la relació de factures, i el que s'està debatint ara són els decrets d'alcaldia i les juntes de govern. És a dir, vostè perquè diu, és que vostès tenen que saber totes les factures, hi ha mils i mils i mils de factures en CIFs diferents, en noms diferents. Bueno, som intel·ligents i crec que li anem a contestar a tot, però no és aixina. Pues no és aixina. No. Vinga vostè en el número de decret i li contestarem en seguida, home. La pròxima vegada prepareu-vos millor, senyor Andrés. En el número, de decret, vostè també té una relació de factures. No, sí, home, ara mirarem tots els decrets per veure quina factura la de vostè, per favor. Per favor, senyor Andrés. Jo pregunté per les factures senyor... directament. Vostè vol parlar antes? Diga. A veure, Andrés, els decrets de pagos de relació de factures que passen per junta de govern no és el que ve així. Així el que ve és decret d'alcaldia per la qual se paga una relació de factures de tants diners. Això són reconeixements de factures, no pagaments. M'entens? Per tant, si tu t'ajustes, jo el que vinc així m'estudia tot el totxo que ens passen a tots i jo intente, de les factures que hem pagat, tindre la consideració de saber més o menys què hem pagat, per quin concepte i tal. El que passa és que tu m'estàs preguntant de coses que no estan en els decrets d'alcaldia i no estan en les juntes de govern, doncs difícilment puc contestar. ¿Vale? Entonces, el que t'està dient l'alcalde és això, que s'ajustem a el que ve a plenari, que són els decrets i les juntes de govern. Les relacions de factures, pues, ne venen mils i segurament no es paguen totes, perquè això s'està reconeguent el gasto, després ja pagaràs quan pagues. Així estan reconeguent el que paguem. I sí, per ajustar un poquetet el que t'estem dient, sense acritud, que se tracta de fer les coses bé per poder contestar en propietat. Per les coses que tu has dit, mira, el tema del recurs de l'aigua, i aquest recurs de la taxa de l'aigua de l'any 2005 o 2049 que té que vindre, no és un recurs que portem nosaltres, aquest govern. Con tots els recursos, con la majoria de recursos que n'hi ha ara, tots venen de darrere. Entonces, si te diuen recurrir per intentar guanyar, per intentar tal, pues tu has que fer cas al gabinet jurídic que te diu que has que fer així, ni més ni menys. O sea, uno no va a xuis papedelos, va a intentar guanyar-los. I la majoria de xuis que estan vigents en aquest ajuntament no són d'esta legislatura. I sobretot els temes de l'aigua. Sobretot els temes de l'aigua, que ja estem aplegant al final, per cert. Lo de Polydisco Fashion, esto es un proveedor global, és a dir, igual te porta il·luminació, so, cadires i demés. Que n'hi hauria que estudiar si és més fàcil comprar-ho i tal? Possiblement, possiblement. Però a part d'això també n'hi ha que instal·lar-les, portar-les, tornar-les, guardar-les i moltes vegades i se mà d'obra és la que nosaltres no tenim capacitat per a poder gestionar-la i és més fàcil llogar que comprar. Perquè si després no tens ningú que t'ho fiqui, pues, la veritat és que és complicat. Però bueno, se pot valorar. I el que és l'ESGAE, Societat General d'Autores Espanyola, cada vegada que se fa una representació, se fica música o tal, i a més, i se cobra un percentatge. Per tant, és impossible evitar-lo. Per què? Perquè tenen una protecció legal molt important, són els drets d'autor, i cal pagar-los cada vegada que fiques una pel·lícula en un parc, que fiques una música en un acte públic i a més. Per tant, el que estem fent és pagar-los a ells ni més ni menys, per no incurrir en una falta. I el resto de factures, pues, cívico i lo del tal, te contestarem els companys. Senyor mestre, per favor. Fent un apunt només, senyor alcalde, quan jo me'n vaig a un decret de relació de factures, relació de pagament de material, etc., jo me'n vaig a aquest decret i tinc també una sèrie de factures, potser ne tinc 50. Tindria que especificar-li també què tipus de factura d'aquest decret, o sigui, no anava desencaminat, jo directament me'n vaig a la factura i li pregunto, perquè si me'n vaig al decret també tinc que, d'alguna manera, dirigir-me només a aquesta factura, o sigui, estaríem en la mateixa situació. No ho entès, però. Tindria que matisar-li quina factura és la que jo vull. Tota la raó. Primer decret i després número de factura. Sol s'hi aixeca a mi. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Andrés, li vaig a contestar a les dues preguntes que me pertoquen contestar-li. La primera d'elles vostè ha preguntat per una factura corresponent a una empresa que se diu Cívico, no és Cívico, se diu Cibio. Cibio és una fundació que se dedica a qüestions de participació i de transparència i és un projecte probablement dels més elaborats en tota Espanya de transparència institucional a nivell econòmic. Per tant, és una plataforma que implementarem en una certa brevetat, abans de l'estiu això ja té que estar actiu,
on tots els veïns podran, per internet, d'una forma super amena i super senzilla i molt atractiva i molt intuïtiva, consultar tota la informació econòmica dels pressupostos, dels ingressos i dels gastos, i ho anem a implementar en una primera fase des de l'any 2009 fins a l'any 2016, no? Perquè estem esperant a la liquidació, per això potser s'hi retrasarà un poquet més, perquè la liquidació fins finals d'abril no la tindrem, implementarem aquestes dades ràpidament i esperem que abans de l'estiu això pugui estar operatiu. Este gasto, per acabar d'explicar-li la situació, és també una inversió inicial, és a dir, després d'aquesta inversió inicial de 7.500 euros, cada any actualitzar les dades pressupostàries de gastos i d'ingressos de cada any costarà, no recordarà, al voltant de 400, 500 euros, no recordarà una cosa així, que no aplegava 1.000 euros, i els beneficis seran enormes i donarem un pas endavant espectacular en termes de transparència. També aclarir-li que és diferent del portal de transparència. En el portal de transparència es compleix en la llei de transparència que estableix unes exigències a les administracions públiques de publicitat de moltes dades institucionals. Això és algo que complementa i que amplia més enllà de la llei per a més concretament la informació econòmica de l'Ajuntament. I és l'explicació de la factura de 7.500 euros de Cibio, que trobe que no sé si l'haurà dit a vostè bé, perquè crec que hem d'afegir-li l'IVA i no sé si aplega algo més de 7.500, no sé si eren 9.000 i pico, però bueno, estem al voltant d'això. Després, l'altra qüestió, la segona pregunta seua era sobre la factura de Rafa Aguado d'aproximadament 1.200 euros per un taller d'intermediació hipotecària. Bueno, això és algo que ja s'ha comentat en este plenari més d'una ocasió i és un servei que s'ha intentat afegir. Bueno, més que un servei és una formació que s'ha donat als funcionaris de la casa en serveis socials pel tal de millorar l'atenció i l'assessorament als veïns de Silla i veïns i veïnes de Silla que tinguin problemes en la hipoteca i en els bancs. També se'ls està formant, crec que l'última sessió formativa crec que va ser demà, sobre les clàusules sòl, que és un tema que ara mateix està molt actual per algunes sentències judicials que hi ha hagut al respecte. I en aquests 1.200 euros el que hem tingut és una sèrie de sessions formatives per a que els nostres funcionaris que estan atendent als veïns i a les veïnes de Silla que tinguin aquests problemes, quan vagin a serveis socials i facin les consultes pertinents, que se'ls pugui assessorar en molta millor fonament i en molta millor claretat quines línies a seguir i quines són les millors estratègies, inclús intentant solucionar els problemes abans de la fase judicial. És cert que aquest Ajuntament tenia altres serveis, també ha reforçat ara en una contractació que crec que venen una vegada al mes en un conveni de la Mancomunitat, això crec que la regidora de Serveis Socials pot aclarir-ho millor. N'hi ha també un conveni en el Col·legi d'Abogats, de manera que en Carlet tenen assistència quan la cosa plega a la qüestió judicial. És a dir, és un tema que en el poble està ben treballat, però hem volgut encara reforçar més la qualitat de l'assessorament dels funcionaris en serveis socials per tal de reforçar, perquè és un tema pues, crític a nivell social que entenem que havia que reforçar-ho. I en 1.200 euros tenim un augment del nivell de la qualitat en aquest assessorament en el nostre ajuntament molt significatiu. Rafa Aguado és una persona extremadament formada, un especialista immens en aquesta qüestió, té llibres escrits, té sentències guanyades al Banc Santander i és un fenomen en això. I els funcionaris estan molt contents d'aquesta formació i trobem que serà pel millor del poble. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Sí? Sí, té raó vostè, era Fundació Ciutadana Cibio. No tenia en aquest moment el paper en mà perquè n'hi havia una relació immensa de factures i no trobava. Però és que aquesta fundació, si busquem en el Google, és una fundació que diu ser sense ànim de lucre i que cobre 9.500 euros per... Clar, si és una fundació sense ànim de lucre, però sí que cobra 9.500 euros per a... Per a què cobra 9.500 euros si és una fundació sense ànim de lucre? Per exemple, claro. Conteste-li vostè, home. Anem a passar el pleno així, en pres i preguntes, vostè, tranquil. Bueno, jo trobo que això no forma part estrictament de lo que són les preguntes de control, però jo li vaig a contestar a vostè. La noció de sense ànim de lucre no és que tu no cobres per la teva faena. Significa que cobres simplement per a pagar el treball del servei que tu estàs fent, però que no acumules capital per a invertir en altres coses, per exemple, o que no tens beneficis. Ja. O sea, senyor mestre, queda perfectament aclarit. Clar. Molt bé. Després, dos preguntes que m'havien faltat, que són... Que encara hi queden preguntes... Espere, per favor, que contesten a les que ha fet i després torna vostè a preguntar. Senyora Sánchez. Bona nit. Respecte de la pregunta que m'ha fet el regidor Andrés Vicent,
Sobre una factura de Red 21, li informaré que en el pressupost municipal hi ha una partida, en el capítol número 3, que se diu Serveis altres empreses, formació de persones adultes. I aquesta partida està prevista per a contractar alguns serveis docents per a l'escola de persones adultes. Concretament, aquesta factura és per a posar a disposició de l'alumnat els cursos d'ortografia i gramàtica de reforç en l'ESO. Ja sap que enguany certifiquem l'ESO per primera vegada. El taller d'escriptura creativa i el valencià i el castellà per a persones nouvingudes. Se beneficien d'aquest import que vostè ha comentat, al voltant de 65 persones que participen en aquestes formacions de manera concreta. Espero haver-li esclarit els dubtes. Moltes gràcies. Digue vostè, sí, Andrés. I finalment era sobre dos factures de taxi, una per valor de 682 euros i altra per... perdó. De 72 i de 48 euros, no de 682. Jo no sé com explicar-li-ho, jo no ho sé. En quin decret està? En quina junta de govern està? Pues no li podem contestar. Igual serà d'anar un anàlisi o jo què sé, algun fetge d'algú que hauran dut a l'hospital, jo què sé. És que vostè fa unes preguntes, digue'm el decret i allí estarà especificat de què és el concepte. Si vostè no m'ho diu, ja li ho ha dit antes. Senyor Fuster, mire, jo, el que no va en taxi sóc jo. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, en l'acte 10, del 10 del 3, en el punt 2.9, n'hi ha un recurs de cassació de... recurs de cassació sobre l'ordenança reguladora de la taxa de subministrament d'aigua potable i clavegueram, en el que se desestima i se diu que se pagaran les costes per aquesta desestimació. Són dues preguntes. Quan són les costes? I per lo que veig així diu que se desestima per no acollir-se al motiu de cassació al·legat. S'ha al·legat mal? O que ens expliquen el per què s'ha arribat a aquest punt, perquè l'única motivació és que no quadra l'al·legació. Gràcies, és l'única pregunta. Moltes gràcies. Sí, vostè, senyor Valentín. Sí, eso hace referencia a las ordenanzas que se aprobaron por parte del anterior equipo de gobierno, donde tanto la empresa como también el grupo de Esquerra Unida recurrió la aprobación de las ordenanzas. Al ayuntamiento se le dio la razón en lo que era el concepto de la regularización, pero por una cuestión de forma, por no tener la documentación necesaria, nosotros no continuamos como grupo político en el recurso, pero sí que continuó la empresa y en una parte, cuando se aprobó la ordenanza, creo que era la de 2014-2015, si no recuerdo mal, una de esas dos, se nos dice que realmente se le da la razón a la empresa. Y lo que nos, de alguna manera, nos recomiendan los abogados que llevan el tema es que si seguimos recurriendo, pues realmente lo que le va a suponer es más costas al ayuntamiento. Eso fue un recurso que se puso yo anteriormente y lo que se decide, pues bueno, es, pues vale, tenía razón cuando se recurrió, pues vamos a ver cómo se regularizó. Muchas gracias, señor Mateo. De importe es que no lo sé, si se sabe por parte de lo que son las costas. ¿Sabe usted, señora interventora, de memoria las costas? Se le pasará a usted las costas, ¿vale? Apúnteselo, por favor, señora interventora, y le pasa al concejal Juan Fuster. Señor Navarro. Sí, para acabar con el tema del agua, preguntamos en aquel pleno después, ¿por qué seguíamos recurriendo nosotros en noviembre? Volvíamos a recurrir y preguntábamos en el plenario... ¿qué ocurría entonces con la ordenanza y la tasa del agua en silla? Se nos dijo que se miraría y dos años después lo que tenemos es que seguimos sin ordenanza y sin tasa. La pregunta es, ¿en qué situación real se encuentra la ordenanza y la tasa del agua y de qué manera puede repercutir eso o no repercutir o cómo se soluciona el tinglao? Porque si nos han anulado la tasa y la ordenanza, algo tendremos que hacer.
con qué precios estamos, entonces con el anterior, la empresa qué solución se le va a dar y cosas por el estilo. Tenemos sobre la contratación de auxiliar, a ver, por ponerlo en orden, de la ayuda a domicilio, dada la baja, enfermedad luego baja de una persona, a una de ellas se le sube al 100% y se contrata a otra persona al 50%. La pregunta es si con eso se consolida la misma partida que había antes, y era 75 y 75 y ahora se hace 100 y 50, o se considera que hay comentario y por eso se ha aumentado a 100 y 50, es decir, por entender que el dato, y ya está. Sobre la escoleta infantil no acabamos de entender todo el galimatías, porque tenemos dos sobre la escoleta infantil. Sí, tenemos dos juntas de gobierno en las cuales los informes desestiman el equilibrio financiero solicitado por la empresa, y luego un tercero donde, bajo la misma premisa, suponemos, de los informes anteriores, ya si acudimos a solucionar el problema o el equilibrio financiero de la empresa, en base a unos criterios según los cuales no entendemos por qué en los anteriores sí no había que acudir y la empresa tenía que hacerse cargo, y ahora el ayuntamiento acude con 11.150 euros, me parece que es la partida, puesto que se le obliga o se le dice a la empresa que lleva la escuela infantil de que ha de devolver un dinero a los padres y que el ayuntamiento se hace cargo de ellos, de ese dinero. La pregunta es por qué entramos nosotros a hacernos cargo de unas partidas económicas que en teoría no nos corresponde. En la Junta de Gobierno del 24 de febrero, la Junta de Gobierno desestima el equilibrio financiero de la escoleta infantil que se plantea. El 17 de febrero se vuelve a desestimar el equilibrio financiero planteado por la empresa. El 3 de marzo parece ser que ocurre algo, porque no aparece luego reflejado en la del 10, pero se dice que algo ha pasado. Y en la del 10 de marzo aparece que a la empresa se le dice que tiene que devolver un dinero de los bonos a los niños de 2 y 3 años por valor de 1.000 y pico, total 11.000 al año, y que esa parte económica se hace cargo el ayuntamiento para compensarle el equilibrio financiero. La pregunta es, ¿qué tenemos que ver nosotros, el ayuntamiento de Silla, con una empresa privada, en una gestión privada, para pagar 11.100 y pico euros? Es decir, ¿por qué pagamos eso y no lo hacemos a lo mejor en las otras escoletas, o otros críos o los demás? Es decir, ¿por qué a esta, qué tenemos que ver nosotros en esa escoleta para pagar 11.000 y pico euros nosotros, el ayuntamiento? Después, lo que pediríamos es, han aprobado unas bases, tanto en servicios sociales como en inclusión y la infancia, si no las podían pasar. Las instrucciones para dar luego las ayudas de servicios sociales y las ayudas de, para saber cuál es el trato o en base a qué se van a dar ese tipo de ayudas, por si podemos aportar algo, las podemos ver, como no están, si se nos puede hacer llegar esa aprobación. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyora regidora. Les instruccions del programa d'inclusió social i educativa de la infància i també les instruccions que són comunes per a les noves ajudes planificades per benestar social s'han elaborat com una instrucció pròpia dels professionals de l'àrea de serveis socials i estan a la seva disposició. Realment és un document amb uns requisits objectius per a que puguen valorar l'equip social base sobre els possibles perfils fins que s'esgote el crèdit disponible en la partida per a cada línia d'ajudes. I per descomptat que li el podem fer arribar o pot anar i sol·licitar-li als tècnics. Per altra banda, respecte de les ajudes o de tot el tema de l'escoleta infantil municipal, cal assenyalar que el plec de condicions és un plec que es va realitzar en un context ben diferent de l'actual. Hi havia un preu de licitació que se marcava en que les famílies pagaven 144 euros com a una quota fixa.
Això, el curs passat es produís una modificació de les ordres de les ajudes i ve a ser una ajuda que és progressiva en funció de la renda econòmica i això provoca els desajustos des de les famílies que són més beneficiades per l'actual sistema d'ajudes que no veuen compensat el seu pagament amb allò que regulen la pròpia licitació. El que hem fet és, per a no trencar l'equilibri econòmic i financer de les ajudes, poder compensar directament l'Ajuntament a les famílies que, evidentment, sí que reben un major import d'ajudes respecte del curs anterior. Perquè si directament li haverem exigit a l'empresa que procedirà a la devolució d'aquestes ajudes, sí que li haverem trencat l'equilibri econòmic i financer. El que hem fet de cara al curs pròxim, donat que s'ha prorrogat, és ja fixar un nou preu, vale, de la licitació, tenint en compte la tarifa d'escolaritat marcada en el plec amb l'actual context de les ajudes. Moltes gràcies, senyora regidora. La pregunta és, sí, digue. Perquè hi ha dos juntes de govern en els mateixos criteris que no han variat en la tercera, per la qual se desestima i se diu que l'equilibri financer ha d'estar, ja se l'apanyarà l'empresa, perquè ha de ser als seus rics i profit. Quan guanya no dona, quan perd que posa. Aquest és el joc. Sin embargo, n'hi ha un tercer que no canvia en res l'informe, o els informes, i sin embargo, ahí entrem. La pregunta és per què variem? Per què entrem nosaltres a pagar 11.500 euros si és una qüestió de conselleria i l'escola? Què té a veure ahí l'Ajuntament de Silla? Sabeu que diguem vostès, és que volem subvencionar els xiquets que van a l'escola municipal, perfecte, però si no és així, no entenem. Senyora regidora, vol contestar? És que realment aquests imports no són per a l'empresa, sinó que són per als xiquets i xiquetes que van a l'escola i les seues famílies tenen les rendes més baixes. D'aquesta manera evitàvem trencar l'equilibri econòmic i financer de l'empresa. El que reclamava l'empresa adjudicatària de l'escoleta infantil era a majors d'aquesta quantia de diners, val, que anem a reembolsar a les famílies, el que ens demanava era que tenia encara més pèrdues molt majors a les fixades en el pla econòmic i financer presentat en el moment de la licitació. Nosaltres el que vam fer va ser demostrar-li que en l'actual context no tenia pèrdues, sempre i quan no tinguera que procedir a la devolució d'aquestes ajudes a les famílies més beneficiades per a l'actual sistema d'ajudes. No sé si m'he explicat bé. És la UTE, l'empresa, la que, primer, incoar procediment tendent a la devolució per part del concessionari de l'escola de les quantitats a favor dels pares de xiquets de l'edat tal. És l'empresa la que tornarà els diners als xiquets, l'empresa. Nosaltres, per què hem d'anar en ajuda de l'empresa? Aquesta és la pregunta. Nosaltres no anem en ajuda de l'empresa. Anem en benefici de les famílies que han obtingut un bo superior i que no estan mirant la seva compensació derivada que tenim una tarifa fixa d'escolaritat fixada fa 5 anys en un context molt diferent a l'actual. En favor de l'empresa no anem, perquè si haverem anat en favor de l'empresa li haverem fet tot l'equilibri econòmic i financer que ens demanava, que li hem demostrat que no tenia desequilibri econòmic i financer. Ara bé, les famílies sí que no han vist una millora respecte de l'increment del seu bo escolar, especialment les que tenen les rendes més baixes. Per tant, sí que hem actuat per a compensar aquestes ajudes i en aquest cas no trencar amb la pròpia aplicació de les noves ajudes l'equilibri econòmic i financer previst en el pla d'estabilitat presentat a 5 anys vista en el moment de la licitació, fa 5 anys. Moltes gràcies. Bueno, queda contestat. Senyora regidora.
Lo que ha comentado del servicio de la ayuda a domicilio, se gasta lo mismo, se utiliza lo mismo. Antes había una asistenta al 100%, ¿vale? Y la otra estaba al 50%. Una se ha jubilado, la que estaba al 50% pasa al 100% y entra una nueva de la bolsa al 50% para poder mantener el servicio. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más hay que contestar? Señor Mateo. Vamos a ver, seguramente que me dejaré algún expediente porque son muchos los que están abiertos, ¿no? Entonces, por un lado, retomando la pregunta que nos había hecho antes Juan, una cosa es el periodo de regularización, que ahí recurrió la empresa, recurrimos nosotros, y ahí nosotros, cuando se nos dijo que no hemos continuado por un tema, no continuamos por un tema económico, y sí que es cierto que la empresa continúa, ese procedimiento va por un lado. Y luego es lo que una vez era la regularización, a partir de esa fecha había unas ordenanzas que se empezaban a aplicar. La interpretación que se hacía por parte de los servicios técnicos y económicos era, es una continuidad de las que hemos aprobado, por tanto no hace falta informe económico, porque se entendía que no era una ordenanza de nueva aprobación. Bueno, pues por una cuestión de forma, el juez ha interpretado que sí que es una ordenanza nueva y exige un informe económico que avale esa ordenanza que se está aprobando en el 2014 o 2015. Esa es la que realmente ahí pierde el ayuntamiento, ¿vale? Y en ese sentido lo que sí que creo que se llegó a recurrir, y ahí una vez cuando vuelve la sentencia lo que nos dicen el equipo jurídico que nos lleva todo el tema del expediente, que no continuemos porque lo único que vamos a hacer es incurrir en costas y realmente pues cuando lo tenemos claro no hace falta. Y luego es, creo que lo que has hecho referencia en noviembre, que hacía referencia a lo que era esa liquidación que se había planteado, que también por parte de la empresa se había recurrido, y es el litigio que tenemos también con respecto a la liquidación entre el ayuntamiento y la empresa de la rescisión del contrato cuando se haya producido. Tenemos otros que también el ayuntamiento ha perdido, como era con respecto al tema del trabajador, y algún aspecto más que tenemos por ahí pendientes. Valdría la pena hacer un día un monográfico para saber. Pero la idea no iba por lo que ganemos o perdemos los juzgados, iba por la situación en la que nos encontramos ahora. Quiero decir, visto que nos tenemos que retrotraer a 2015 o 2014, los servicios técnicos económicos lo que nos dicen es que, de alguna manera, respetando y manteniendo lo que en todo momento se aprobó en su momento, puesto que es una cuestión de forma, repetir el procedimiento incorporando ese informe económico. De todas maneras, pues si queréis, se trata un día concretamente toda la situación en la cual se encuentra. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Simeón. Muy bien, muchas gracias. Vale, pues terminadas las preguntas, el control de actuaciones a los órganos de gobierno. Vamos a empezar con el pleno. Servei de neteja viaria y recollida de residuos sòlids urbans a terme municipal de Silla. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Señor Navarro. Sí, primer mes que res per explicar, bueno, no sabem per què està el punt així, però explicar per què està el punt així. Presentarem un recurs de reposició al plenari en el qual nosaltres se va debatir el contracte del FEM. En aquell plenari tiràvem en falta l'informe econòmic de l'àrea d'intervenció. Se va dir que de paraula se replegava l'informe del tècnic i nosaltres creiem, continuem creguem i creguerem, perquè així ho farem, que un informe econòmic no se fa de paraula, perquè això no se fa en ningú lloc, ni està en ninguna llei, ni ninguna norma, ni ninguna història. En conseqüència, el que plantejàvem de nou, lògicament, era que aquell plenari se tenia que haver suspès o deixat damunt de la taula i haver portat aquell punt del plenari i que s'haguera portat un informe econòmic, no per a donar-nos la raó ni blanc ni negre, però sí per a que hi haguera un informe econòmic d'estabilitat pressupostària, que era o d'equilibri econòmic de l'empresa, i en contra dels números que nosaltres presentàvem. Això no se va produir, presentarem el recurs, i el que es contesta és que no cal un recurs sobre el recurs. De tal forma, és una forma molt succinta de poder cambalejar totes aquestes coses en el plenari. Ara després ho podríem comentar. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? No? Sí, señor Mateo.
Sí, rápido. Lo que se va a plantejar en el plenari al que usted fa referència, senyor Antonio, era que lo que s'estava debatint en ese moment era un recurs de reposició i no era la modificació contractual. Per tant, el mateix recurs no feia falta l'informe al que vostè fa referència. És la contestació. El que sí que se li va dir és que la interventora assumia l'informe tècnic que se plantejava o els arguments que se donaven en el mateix recurs de reposició, i és el que nosaltres pues, en aquest moment vam recolzar, i el que és evident que al recurs de reposició no li cap el recurs de reposició, ja li correspon una altra via administrativa. Moltes gràcies. ¿Vol un segundo de palabra, señor Navarro? Sí, el primer. El... Gracias. Sí. Nosotros sí que creemos, señor Valentín, que cap. Sencillamente, porque si no, estén frente a la surda, sí, avui. Si vostès son capaços de portar como gobierno el rebuig a presentar una documentación y porten a plenario un punto para que debatim, que no fa falta presentar ese punto. Era molt més fàcil, segurament, i llevar-nos la raó del tot, presentar l'informe econòmic i haguérem acabat. Perquè jo li asseguro que per a nosaltres no s'ha acabat així el tema. No s'ha acabat així. Perquè nosaltres sí que el que creguem és que és una manera de prendre el pèl a un grup polític. I nosaltres sí que creguem que un recurs de reposició que se presenta con dades econòmiques té que haver un informe econòmic damunt de la taula. I no pot haver un informe de paraula, perquè això no existeix. Això no existeix. I nosaltres portarem això, igual que fèrem en el punt 6, portarem això on creguem que tinguem que portar-lo. Però no perquè nosaltres pensem que tinguem raó o no, sinó perquè els números que nosaltres presentàvem damunt de la taula se podien haver contrastat o no contrastat. No con el tècnic que porta el servei, sinó con una quantitat econòmica, i veure si veritat o no, hi ha un informe d'equilibri econòmic. Perquè soltar en una frase, que és el que estem acostumats a que se nos conteste, algo que nosaltres no presentem, de que és que vostès incomplissin l'acord i no volen que passe, que paguen res. En l'informe que tenim, això és mentira. I per a recolzar això, el que se diu és ja està presentat l'informe del tècnic dels serveis. No fa falta informe econòmic. Però no te diguin que no, que no. L'assurt de qual és? Mire, nosaltres el que pensem és que vostès estan portant això així. Perquè vostès saben que nosaltres, si podem, anirem de nou a un recurs contenciós. En defensa del que nosaltres també creguem que són els interessos del nostre poble. I buscarem, no per a guanyar, nosaltres en això no guanyem res, sinó que guanyarà el poble. Però el que sí creguem és que això ho porten vostès a plenari, perquè l'informe jurídic no vaig a soles, vaig acompanyat d'una sessió plenària en la qual hi ha una votació que també se guanya per nou. Esa és la nostra creença. I el que és absurd és que per a vostès, i ho repetis de nou, tinguem que debatre així la no admissió d'un recurs, en l'excusa legal que vostè diu de que un recurs no se li posa recurs, i mire que justet que vostès no entenen de legalitat quan, a no s'entendre, falta un informe econòmic damunt de la taula i no el posa. Aleshores no fa falta. Ahí no hi ha legalitat que complir, ara sí. Aquí s'aplica tota, però per al govern podem tindre la màniga una miqueta més ampla. Una interpretació a la que vostès s'acolliran i que nosaltres ja veurem on arribem. Sí, senyor Antonio, jo crec que hi ha una part en la que té raó, no? Quan diu que, con respecte al tema del recurs, no? Que el portem així perquè volem, i és de veres. Perquè si no el portarem, vostès acusarien a aquest govern de que no donem les explicacions en el plenari. Per tant, si no el portem, perquè no donem les explicacions i no, d'una manera, estem contestant a una pregunta o una petició d'un grup de l'oposició. I ara el problema està és que quan el govern porta la contestació al seu recurs en aquest plenari, en el que tota la gent pot escoltar, és un problema perquè nosaltres utilitzem el procediment de la inadmissió del recurs perquè no sé què volem nosaltres en algo que no se tindria que haver portat si és una inadmissió.
Nosaltres, al final, el que volem donar és la màxima seguretat jurídica al procediment que estem fent i vostè té tot el dret a aportar el recurs contenció administratiu que nosaltres vàrem fer també en el seu moment. O sigui, jo entenc que vostè té esa via jurídica i legal per a poder portar aquest acord si considera que realment hi ha alguna cosa que no compartís i no hi ha més. Nosaltres el que tenim que fer és portar així aquest procediment i donar-li la màxima seguretat jurídica i a la vegada també donar-li la màxima transparència. Senyor Navarro, vol un altre torn de paraula? Sí, per acabar, le diré que estaremos a la espera, como ya le dijimos a la Comisión Informativa, del informe de legalidad del punto del Pleno. Una vez que tengamos, sí, del informe de legalidad, la Comisión Informativa, hablamos de un informe de legalidad de que el punto del Pleno, en el cual nosotros creíamos, y así constará en el acta, ¿vale? Y así constará en el acta, de que nosotros creíamos que era necesario, tal como recoge nuestro reglamento, de que tiene que haber un informe económico encima de la mesa, no oral, informe económico. Cuando tengamos ese informe de legalidad y con el acta de estos plenos, haremos el mismo camino que hemos hecho con el artículo 6 y seguramente nos veremos en los juzgados. Muchas gracias, señor Mateo. ¿Quiere terminar usted? Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Siguiente punto del orden del día. Donar compte del decret 343/2010 de 15 de març d'aprovació del Pla de Pressupostos 2018-2020. Senyora interventora. La Comisión Informativa de Hacienda se dio cuenta de la aprobación del plan presupuestario para a medio término del 2018 y 2020. Se ha remitido desde un punto de vista tendencial, con la sola inclusión y exclusión en cada año de las operaciones pendientes de aplicar y evaluando en cada año tanto el cumplimiento de la regla de gasto como la estabilidad presupuestaria. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿O intervindrà algú? Vale, quedem a ventalls tots. Següent punt. Aprovació inicial de l'ordenança de convivència ciutadana. Senyor regidor, vol vostè fer una explicació? Gràcies, senyor alcalde. Bé, este és un moment important perquè per primera vegada en este poble anem a tindre una ordenança de convivència. Fins al moment de l'eixina, perquè hi havia una multiplicitat d'ordenances que regulaven distintes coses, i l'interès per millorar la convivència en aquest poble d'aquest govern ha propiciat que se formalitzi una ordenança de convivència, no? On se vagin recopilant totes aquelles coses que, si se regulen amb intel·ligència i sensatesa, pues poden millorar la convivència en el poble, com el títol de l'ordenança indica. En aquest sentit, començarà potser per una cosa que pot parecer anecdòtica, però que és molt important, i és que aquesta ordenança conté una clàusula que diu que se comptarà en un procediment d'autoevaluació, és a dir, que cada dos anys sistemàticament se revisarà per tal de o retirar coses o afegir o matisar, és a dir, que la intenció és que siga una ferramenta molt útil i simplement en constant evolució perquè aquesta convivència en el poble siga sempre exemplar, no? La idea bàsica és la de reunir, com dic, totes aquestes coses. N'hi ha coses que són noves, n'hi ha coses que s'han recopilat de la resta d'ordenances, al tindre-ho tot recopilat, i inaugurar un nou règim sancionador de baixa densitat per tal de que tinga un sentit instructiu, educatiu i preventiu, no? És a dir, que totes aquestes conductes que en un moment donat poden interrompre la normal convivència del poble, molestar a una gran part del veïnat i de forma molt molesta i contínua, en compte de tindre el problema d'incoar procediments llargs que normalment no pleguen en joc i que potser tenen unes multes excessives, pues, fer un procediment molt més àgil, molt més ràpid i en unes quanties molt xicotetes, però que puguen fer prendre consciència als infractors del problema de convivència i, per tant, readequar-les les actituds, no? I això és bàsicament el més important d'aquesta ordenança de convivència i també recalcar el procediment novedós de participació al que ha sigut sotmès l'elaboració d'aquesta ordenança. Han sigut al llarg de 4 o 5 mesos
moltes sessions de comissions informatives en els grups municipals, en les quals sempre se'ls ha posat a la seva disposició aquesta ordenança per tal de que la milloraren, perquè la idea era que es quedara en el major consens possible, perquè si és una ordenança de convivència, pues l'ideal és que tot el món li clavara mà en la mesura de lo possible. Se va exposar públicament per internet 20 dies d'exposició pública per tal de poder rebre aportacions de qualsevol. Hi hagueren alguns veïns que entraren a participar i en concret l'Associació de Vela Llatina, que se va interessar moltíssim perquè en aquesta ordenança també s'inclou el funcionament del port de Silla. Les aportacions de la Vela Llatina han sigut excel·lents i s'ha millorat moltíssim el que eren les ordenances al respecte, i també se va convocar a la Junta d'Usuaris del Port. I aquesta reunió va estar molt bé perquè és un exemple de participació ciutadana i de com d'aquesta forma s'apleguen a solucions molt bones, no? Alguns exemples que se regulen en aquesta qüestió pues és el tema de ruïdos, de la neteja viària, de l'ús dels edificis municipals, la qüestió de les taules i caídires i l'ús dels tendals dels negocis d'hostaleria, la protecció dels parcs i jardins, la protecció del mobiliari urbà, però també reglamenta el tema de les queixes i suggerències veïnals, el tema de també la protecció del menor, l'absentisme escolar, i tota una sèrie de coses que entenem que l'objectiu, i que així confiem que succeïsca, serà millorar la convivència en aquest poble, i més o menys serà la història, no? Ara n'hi haurà una aprovació inicial i confiem que siga profitosa. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Senyor Navarro. ¿Cuánto prevé recaudar el ayuntamiento con las multas a los silleros que no cumplan esta ordenanza? No hi ha cap previsió al respecte, que jo sàpiga, no? No s'ha fet en aquesta intenció. La intenció no és recaudar, perquè si la intenció fos recaudar, probablement se deixarien les ordenances que ja hi ha, que tenen unes sancions molt més elevades. És a dir, la idea és canviar un règim sancionador irreal i massa restrictiu i massa punitiu per un règim sancionador de molt baixa densitat, de molta baixa densitat, i que siga molt àgil, és a dir, unes sancions de 100 euros, que si se paguen en pronto pago són 50 euros, i ja està, i en això uno ja comença a prendre, millor això que te peguen una multa millor de 200, 300, 500 euros o 2.000 euros. La idea és, com ja he comentat, que siga instructiu, educatiu i preventiu. No n'hi ha cap tipus de previsió recaudatòria, perquè ja dic que si fos això la intenció no se reduirien fins a una qüestió pràcticament testimonial les sancions. Moltes gràcies. Una altra pregunta? Intervencions? Senyor Andrés. Sí, bueno, no trobem massa novetats en aquesta ordenança, més que en l'article 2 diu que l'ordenança, la finalitat de preservar l'espai públic com a allò de convivència i civisme on totes les persones puguen realitzar en llibertat les seues activitats de lliure circulació, no? Escoltem això en l'article 2 i després passem pàgina i després comencem a llegir deures del veïnat, normes generals de convivència, règim sancionador, règim de sancions, normes de conducta, en fi, creiem que no és conseqüent, no? L'article 2 en tot el que resulta ser després aquesta ordenança, no? Que és prou restrictiva per lo vist i prou plena de sancions. Ara bé, Com bé diu el senyor mestre, és qüestió d'anar modulant-la, d'anar posant-la en pràctica i veure com resulta, no? I veure quina és finalment l'opinió de la societat de Silla. Però en lo que fa referent, jo només acudiré a aquest punt, perquè nosaltres, més que de posar en pràctica tota una bateria, no? d'ordenances, de restriccions, perquè algunes van a ser restriccions, de sancions, de normes de convivència, de normes de conducta, de normes de procedir, de normes de manejar-se en el carrer, tot normes, estem més per utilitzar les normes en la medida que siguin menester, no actuar en un avassallament social d'aquesta índole en el qual s'anem a trobar en què de repent van haver un munt de normes i pareix que la gent va haver de llegir-se tot aquest dossier per a saber com té que procedir per anar per el carrer o com té que procedir per a poder ser ciutadà.
prou lluny de lo que vostès aleguen en l'article 2 de viure en llibertat i convivència i tal i tal i tal. Però en lo que respecta a protecció de la salut pública, i faré menció al article 41 on parla del consum de begudes alcohòliques, que perquè si mirem moltes de les propostes que vostès incluixen en l'ordenança ja estan recollides i tipificades en el Codi Civil, en el Codi Penal, en fi, ja estan subjectes a sancions, no? Vostès intenten ja crear una sanció sobre la sanció o atenuar la sanció sobre la verdadera sanció, però no deixa de ser una sanció, no deixa de ser una nova sanció, perquè al final, si la cosa és greu, pues al final tindrà que sancionar-lo vostè o qui siga competent per a sancionar en respecte a aquesta ordenança, més l'autoritat que d'alguna manera tinga que expedientar o procedir a la sanció administrativa. Ja estem parlant de sanció, i és el que al final resulta ser, perquè te fiques a llegir l'ordenança i és un seguit de sancions i de normes de conducta i de com tenim que estar funcionant. Però vostès se van a trobar en un moment en el qual van a tindre molta faena i inclús les dotacions policials seran insuficients per a donar efectivitat a aquesta ordenança, no? Perquè en el que feia referència fa un moment, el del consum de begudes alcohòliques i de més, per el tema dels menors, i que estem d'acord, perquè la llei no contempla, no?, que un menor de 18 anys puga comprar begudes alcohòliques ni puga consumir-les en la via pública, evidentment. Però ja me diran vostès que faran el 9 d'octubre, en Falles, en Nadals, en Bous, on el botelló, les begudes alcohòliques, pues, es serveixen en els xiringuitos, es serveixen en la plaça de Bous, es serveixen en les Falles, es serveixen en molts llocs, la gent va veient per el carrer i vostès no han matisat que tindran que excluir estos dies, si és que pensen excluir-les, tindran que excluir estos dies de l'ordenança, no? Perquè al final van a tindre que ser efectius i mantindre aquesta ordenança que vostès van aprovar en eficiència, no? Perquè al final la gent vol saber quin tipus d'efectivitat va tindre això cara al veïnat, no? I se van a trobar en aquests problemes, perquè jo crec que les dotacions policials que té avui en dia el nostre ajuntament van a ser insuficients per a dies com els que jo acabo de assenyalar. Per lo demés, com he dit, moltes de les coses que així venen reflectades, pues, ja estan recollides i ja estan tipificades i ja són sancionables per les autoritats competents. Vostès volen fer una llei de la llei. No sabem, perquè en principi vostè diu que... Moltes gràcies, senyor Andrés. Sí. Té un altre segon de paraula. Senyor Mateo. Sí, nosaltres farem una intervenció curta. Realment, aquesta ordenança no és més que un text refós en el que jo crec que ha tingut un procés prou ampli d'intentar ser el més participatiu, en el que els diferents grups, inclús associacions, pogueren fer la seva aportació, i és el resultat de lo que se porta avui a este plenari. Jo crec que la idea de que siga un text que se puga avaluar cada any o cada dos anys li dona la capacitat de poder-se millorar en el temps. I a partir d'ahí, pues bueno, tot el que se tinga que modificar se modificarà, i esta és la voluntat d'esta ordenança. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, esta ordenança, que és un resum d'ordenances i de normes i de lleis, en principi pareixeria que està bé, però el que veiem és que al final és més clar tot ficar unes sancions, que per xicotetes que siguin són sancions, que el que pareixer és que se voldran que se complisquen, perquè moltes de les normes, com em han dit, ja estan. El que passa és que no se complixen, no se persegueixen. Podem veure lo de normes de conducta que, d'acord amb el marc normatiu vigent, vol dir que ja és una cosa que existeix, queda prohibit com a norma general el consum de begudes alcohòliques i drogues a l'espai públic. Se persegueix? Jo crec que no.
tots els dies ho veiem per al carrer i no se fa res. Significa que en aquesta norma a partir d'ara sí que es va fer? Ja tenim una norma, era aplicar-la i ja està. Que per cert, així diu, la consideració d'eixes drogues, no? Begudes alcohòliques, el tabac, prohibit a l'espai públic el tabac. Ho veig una cosa complicada, o que està en contradicció en alguna altra norma, perquè així l'únic que diu és, segons la legislació autonòmica, una droga és tota substància que introduïda en un organisme viu, ¿verdad? Tenen aquesta consideració les begudes alcohòliques, el tabac, les substàncies estupefaents, qualsevol altra substància no inclosa. Vol dir que n'hi ha prou que millorar els deures que han passat uns mesos per a que això se poguera anar fent, però el que han vist és que han ajuntat moltes normes i han ficat una sanció. Han ficat una sanció perquè fins ara no han volgut perseguir-ho, no han volgut anar darrere i ara diu, pues la fiquem més baixeta i així no la perseguirem. No ho veig jo molt clar. Després n'hi ha molts més punts que se podrien millorar o que van a crear conflictes en associacions. Tot això se suposa que és per a millorar la convivència entre totes les persones. I el que veig és que estem lligant-los per totes les bandes, estem en clau, diguem, no podeu manejar-se d'ací, no podeu fer això, teniu que demanar permís, sempre n'hi ha que demanar permís per qualsevol cosa. El que estem fent és limitar molt la llibertat. Hi ha unes normes de convivència, hi ha unes normes que diuen què és el que se pot fer i el que no. El que estem fent és delimitar-ho molt més i restar-li llibertat als veïns de Silla. Per tant, pense que no és necessària esta normativa, perquè ja en tenim prous, i el que fem cada vegada és més normes, més normes, més normes, i el que hem de fer és fer-les més senzilles i que tots les complisquen. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Cuando nosotros le hemos preguntado cuánto pensaban recaudar por las multas a los vecinos de Silla, no era una tontería. Es que al final esta ordenanza, allá donde las han colocado, se ha convertido en una recaudación más, en una partida más del presupuesto y en algunos locales, en algunos pueblos, bastante numerosa. Lo que nos parece absurdo, incongruente seguramente políticamente, es que allá donde hay partidos que están ahí y critican y han criticado, denostado, votado o no, a este tipo de ordenanzas en todos los ayuntamientos de este Estado, sean ustedes los que promueven este tipo de normas. Cuando a nivel estatal se está debatiendo retirar, quitar, eliminar la ley Mordaza, hoy ustedes nos traen aquí la ley Mordaza local. Normas sobre normas para tratar de amedrentar, circuitear, decirle a los vecinos todo lo que está mal y establecer un criterio de sanciones a partir de las cuales reconvenir la convivencia ciudadana. Cuando nosotros leíamos el documento que ustedes presentaban, ya desde el primer momento lo tiramos directamente a la papelera. Nos recordaba la primera vez que entrábamos en una escuela, a un claustro de profesores, y se imponía por primera vez los derechos y deberes de los alumnos. Era curioso la ilusión con que llegaba alguien a mostrarnos, con todo un tocho de derechos y deberes de los alumnos. Los derechos se quedaban en los tres primeros párrafos, y todo lo demás eran sanciones, faltas, obligaciones y demás. Y eso es lo que ustedes hacen hoy. Bajo la premisa de convivencia, qué pena cómo estamos mal utilizando las palabras. A cualquier cosa la llamamos cualquier cosa. Qué perversión del lenguaje. Hasta la derecha le llama sostenibilidad a lo que es puro desarrollo y destrucción del territorio. Y hoy ustedes le llaman convivencia ciudadana a lo que es multa, sanción e imposición. ¿Contra el botellón? ¿Contra la vida social? Los espacios públicos los hacemos nosotros, los diseñamos nosotros. ¿Les vamos a obligar a la gente a decir dónde tiene que estar? Porque si no tenemos la sanción encima. Eso sí, tengan ustedes en cuenta que si la pagan pronto pago, en vez de 100 pagan 50 sin derecho a recurrir. Porque hoy hemos entrado en que este ayuntamiento se ha convertido también
en un sancionador administrativo. Lo que tanto le hemos criticado y le critican al PP con su ley a nivel estatal, hoy la estamos implantando aquí a nivel local. Los partidos que hoy la van a aprobar son los mismos que, si ustedes miran en cualquier pueblo vecino o lejano, verán los que son los que están enfrente en contra de este tipo de mociones y de ordenanzas en esos municipios. Porque lo que se hacen es restringir derechos, restringir participación y amedrentar a la ciudadanía para que vaya por el camino correcto del gobierno que esté en ese momento. Es lamentable, pero es así. Muchas gracias. Señora Sánchez. M'ha deixat impressionada, senyora Antoni Navarro. És vostè molt fatalista. Realment el que estem presentant i portant esta nit al ple és un recull d'ordenances que ja estaven creades, que les hem millorat, les hem revisat i hem incorporat altres qüestions que no estaven encara plasmades en la convivència ciutadana del nostre poble. Però pareix que si vagin a vindre els grisos a desalojar la plaça quan hi haig que un grup de persones reunides tranquil·lament al sol, sentadetes en el banquet, que s'està de categoria, per cert. Per tant, la nostra posició del vot és votar a favor d'esta ordenança de convivència, perquè el que ve és a ficar les normes i a regular, en certa manera, moltes actituds o comportaments que considerem que són incívics, que no estaven contemplats i al mateix temps és un recull de totes les ordenances que han estat funcionant en l'Ajuntament des de sempre, a través de les sancions establertes, més altres mesures que no són sancionadores, que no són restrictives, com vostè ha manifestat. Per tant, des de Compromís votarem a favor d'aquesta ordenança de convivència ciutadana perquè la considerem positiva, necessària i, a més, vindrà a millorar la relació entre els nostres veïns i veïnes. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, ara resulta que perseguir a l'amo del gos que no replega els excrements és coartar la llibertat. Ara resulta que llevar la roba estendent al carrer o deixar deixalles en el carrer o abocar residus sòlids a l'Arbelló és perseguir la llibertat. Ara resulta que pintar un grafit a la porta d'un veí és restringir la llibertat. Pues jo crec que no, evidentment. Una ordenança de convivència com esta no està enfocant més sancions. Per què? Perquè no se pot sancionar més del que la llei permet. O sigui, això és un reglament. Un reglament que aprovarà este plenari i que remitir les sancions que té a una llei superior. O sigui, no estem sancionant dos vegades ni tres vegades, això és mentira, això és fals. Això, el dret, l'estat de dret, ho prohibís expressament. Què estem fent? Compendiant el que creiem que ha de ser una convivència normal entre veïns i veïnes d'un poble perquè no surti aquest tipus de problemes. Claro, és que tengo derecho al botellón i a cerrar el chiringuito a les 8 de la mañana, ¿le molesta a quien le moleste? Pues no. No funcionen les coses. Vostè té un permís que està reflectit en una llei que és l'espectacle de la valenciana, on li diu que si l'alcalde li deixa tancar a les 4:30 o a les 3:30, tanca i ja està. El vi que es queixa, bueno, pues, tindrà que enfrontar-se a la decisió del polític que l'ha autoritzat. És que vull fer una festa en el carrer, demanes permís, quan t'acabes agranes a replegues i utilitzes totes les condicions que estava. És que tinc un veí que no està bé del cap i pisa en el carrer i m'està fent la vida impossible. Això és aixina. Quantes vegades han queixat de les esquemes dels gossos en la via pública? Quina és la forma de perseguir aquestes coses? Ficar-les per escrit i refonsant-les, ni més ni menys. Fer un test on tots sapiguem a què tenim dret i a què tenim obligacions. Perquè ara pareix que tindre obligacions no forma part de la llibertat. Ah! Les obligacions no formen part, només que tenim que drets. Pues un estat que només que té que drets acaba en llibertinatge. Tenim unes normes de convivència on jo tinc dret a un descans, el meu veí també, el que està enfront té dret a la falla, té dret a divertir-se, estos tenen dret a unes coses i altres. No estan ficant sancions per ficar-les. No n'hi ha sancions noves. Ninguna. No poden haver-les. Nosaltres no som qui per ficar sancions. Tot està reparat i condensat. I el que se tracta és que aquesta ordenança, en la revisió que puga tindre en un any, dos anys, la gent sàpiga de què està parlant. O sigui, jo puc queixar-me perquè una terrassa la fiquen a les 6 del matí, però no perquè la fiquen a les 8 perquè ho permet l'ordenança. Jo puc queixar-me que una PAF tingui la música a les 6 perquè té que tancar a les 3:30, perquè ho diu l'ordenança. Però no és perquè diu aquesta ordenança, és que diu la llei de la Generalitat, és que ho diu la llei de no sé quantos. Estem refuntant, estem juntant, estem coneguent.
i no va per recaudar. Anem a recaudar més per multes de tràfic perquè estigui aquesta ordenança? Pues no. Anem a recaudar més perquè... No. Simplement anem a codificar les coses i anem a fer que la llibertat de tots s'acabe a les començades dels altres i a conviure i que les coses siguin per consens. Perquè si restringir la llibertat és deixar que el gos cague en el carrer, doncs pues mira, pues sí, pues és... cada un que ho veja com ho veja. Si restringir la llibertat és veure a un tio pisant en el cantó de ta casa, doncs pues sí, mira, anem a restringir la llibertat. Ara, jo crec que per la majoria de veïns d'este poble això no és restringir la llibertat, sinó ficar normes de convivència i que sàpiga qui obra de forma irresponsable pot ser sancionat, ni més ni menys. No està perseguint a ningú, no és un estat de dret, no és una llei mordassa. La llei mordassa no té res que veure en això, senyor Navarro. La llei mordassa és una llei administrativa que restringeix la llibertat d'expressió. Així ningú se li recrimina si se junta a la plaça. Ara, si se junta a la plaça a les 6 del matí i no hi ha dormit, doncs a lo millor sí. Per què no? O és que podem anar a juntar-se a la plaça a les 6 del matí o en qualsevol parc i fer l'escàndol que vulguem? Què faran quan quiten a la policia? Mira, jo demà m'haig de treballar a les 7 i no m'hi deixen dormir. Tan injust és això? Pues bueno, pues si és la seva visió de la llibertat, allà vos tenen ella. La d'este govern és que la convivència se té que regular. I la convivència se té que fer entre tots. I no ficar aquest tipus de normes el que afavorís és que la gent que les infringís tinga via llibre. Lliure. I no sé, este poble no serà millor perquè recaude més per aquesta ordenança. Serà millor quan recaude menys, perquè la gent accepta aquestes normes de convivència. Tots sí que serem poble. Tots sí que viurem tots a gust. Sinó que no anem per la via de que això és per recaudar, al revés. Jo, com a regidor d'Hisenda, m'agradaria que no recaudaren ni un euro d'això. Sabem per què? Perquè la gent arreplega la caguera dels gossos, perquè la gent no fa sobre quan no toca, perquè la gent tanca el xiringuito que té que tancar-lo, perquè la gent no està infringint. No està pintant la porta d'un veí, no està fent coses que les demés ens molesten. Si vostès ens molesten això, pues allà vostès és la seva, no passa res. Però creiem que aquesta ordenança és positiva per a la convivència i com a objectiu té no recaudar, sinó que tots visca millor en aquest poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Vale. Senyor mestre? No, Serafín, la segona porta. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo crec que s'està desplegant prou bé la problemàtica. Consideré que el procés de participació ha sigut molt ampli i algunes qüestions que s'haguen pogut millorar i que ara vostès pareix que han apuntat les haguen pogut dir abans. De totes formes, com vostès saben, és una aprovació inicial, hi ha un període de publicació en el qual vostès també poden fer esmenes i durant 4 mesos els hem estat demanant esmenes, no n'han aportat cap, no passa res, encara tenen temps de fer-ho abans de l'aprovació final. I ahí pues, a lo millor se poden millorar coses i això està perfectament clar que és possible i que la intenció sempre ha sigut ixa. Imagina que en això no hi ha problema. La intenció... Efectivament, o sea, no pot ser mai repressiva i la d'aquest govern no ho ha sigut mai i vaig il·lustrar-ho en un exemple. S'ha començat a multar per les caques dels gossos, també d'aquesta forma de baixa densitat, en una intenció més que res educativa i per millorar la convivència. Però abans de començar a sancionar, se van fer campanyes de sensibilització. És a dir, que més que recaudar, inclús va haver una certa inversió, no molt gran, però significativa, per a fer una campanya de sensibilització, anunciant que s'anava a començar a sancionar, però també en positiu, és a dir, anem a conviure, etc. Així que si el talant fora recaudatori no s'hagués molestat en fer campanyes de sensibilització. Per tant, la voluntat no és repressora ni és recaudatòria, és de millorar la convivència. Que per desgràcia, calen règims sancionadors. Lo responsable, lo sensat, és que aquests règims sancionadors siguin, uno, realistes, i dos, pues no repressius, seguir sensats, i el que s'està plantejant així és de molt baixa densitat, és a dir, és que el que en certa forma estem fent és que en compte de multar-te en 2.000 euros per una cosa que si considera greu, pues te la multem a lo millor considerant-la com a lleu, però t'estem donant un avís, no? Quan ja és una cosa que genera un conflicte veïnal, com bé ha dit el company Ivan Cuenca. O sigui, estem parlant de qüestions que estan generant conflictes veïnals i que hi haurà que intentar enfocar-ho d'una altra manera si és que encara no s'ha aconseguit això solventar. Perquè si encara estem en aquest tipus de conflictes, pues, potser serà sensat abordar-ho d'una altra forma. I esta trobem que és prou sensata.
El tema de la ley Mordaza, jo entenc, senyor Navarro, que és un titular impactant i que a vostè li ve molt bé per a fer la seva oposició destructiva que tant li agrada fer, però és completament irreal, o sigui, no s'ajusta. La ley Mordaza, el que defineix a la ley Mordaza és que fa una traslació de l'àmbit penal a l'àmbit administratiu, de qüestions que abans eren penals i ara són administratives. O sigui, potser la gent no ho acaba d'entendre molt, n'hi haurà que sí, segur que sí, però vostè sens dubte que ho sap. És a dir, abans el que estava en l'àmbit penal era delicte, quan te denunciaven, tu tenies dret a tot tipus de garantismes jurídics i la ley Mordaza això t'ho lleva. I a més ha aplicat a qüestions de llibertat d'expressió. Res a veure en el que així s'està parlant, perquè totes les coses que s'estan regulant ja estaven en l'àmbit administratiu i no mai en l'àmbit penal. És a dir, aquesta traslació d'un àmbit a l'altre així no s'està fent en absolut i molt menys aplicant a qüestions de llibertat d'expressió o de llibertats polítiques. Res a veure, o sigui, absolutament res a veure. Per tant, jo crec que queda clar que és un plantejament sensat i no només per les qüestions que s'han desplegat així, sinó també, perquè n'hi ha moltes vessants, n'hi ha molts beneficis, i un d'ells, també, a llarg termini, perquè és una cosa que ja ha passat, de que et puguen sancionar per responsabilitat a l'Ajuntament per algunes infraccions sostingudes que veïns puguen acabar denunciant i després demanant responsabilitat a l'Ajuntament. Si tenim un règim sancionador de baixa densitat que permet eleccionar i instruir millor a tots els agents de la convivència que puguen ocasionar conflictes, ens podem estalviar molts problemes. I vostè sap de lo que estic parlant, perquè aquest ajuntament ha patit sancions de més de 30.000 euros per una d'aquestes qüestions. Entonces, més val ser intel·ligent i sensat en molts aspectes, jo crec que aquesta ordenança de convivència és capaç d'aglutinar solucions des de molts punts de vista. No? Bé, hasta ahí. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, Andrés. Sí. Després de sentir les intervencions dels ponents, que entenc que és l'equip de govern, no m'han contestat a la meva intervenció la pregunta que faig, que van a fer vostès el 9 d'octubre en Falles, en Nadal, en Bous, respecte a la part de l'ordenança en protecció de la salut pública. Què van a fer vostès? Tenen previst contratar més dotacions policials? Tenen previst ficar multes a gogó? Què tenen previst? Després, en el que fa vostè referència de que les sancions, senyor mestre, en el que fa vostè referència de que les sancions seran més lleus, podran anar atenuant, no diga això, perquè vostè té l'article 35 que s'ha pogut consagrar ahir per a poder modular vostè, i l'article 35 diu que n'hi haurà una graduació de les sancions. Les sancions seran proporcionades a la gravetat del fet constitutiu, que vostè podrà interpretar, per les seues interpretacions que fa, podrà interpretar si són més greus, si són menys greus, si n'hi ha que sancionar més, si n'hi ha que sancionar menys, de la infracció, i es graduarà atenent als criteris següents, que també vostè tindrà la possibilitat d'interpretar, segons vostè crega, si és més greu, si és menys greu. Segurament, si la fa algú d'Espanya 2000, serà més greu, si la fa algú d'Esquerra Unida, serà menys greu. Això no ho dubtem. Això no ho dubtem. Per tant, primer reflexionen sobre tema, és important. És important sobre la protecció de la salut pública. Què van a fer vostès en aquests dies? Per tant, després no diguen, no diguen que això és per a millorar tant, no? Perquè vostès el que intensifiquen, el que vostès fan és incrementar els procediments sancionadors, mesures d'aplicació, classificació d'infraccions, sancions, graduacions i responsabilitats. Això, home, sí, està així, en l'índice, això no m'ho invento jo. Estic llegint directament del que vostè. Ara, per altra part, nosaltres estem d'acord en què n'hi ha que control en el poble, n'hi ha que control en el tema de l'embrutament de la via pública, per el tema de pixades de gos, per el tema de cagueraes, per el tema d'embrutament del mobiliari urbà, de destrosses, en fi, que se perseguisca, ja està recollit, però veurem quin és el resultat, però no diguen i vinguin així de Teresa de Calcuta, no, això és molt bo, això tal, en la degüeta i baixeta, perquè vostès ja se complementen en aquesta ordenança, en l'article 35, per a graduar les sancions, com vostès creguen convenient que les tenen que interpretar. I l'últim que vaig a dir és que, bé, perquè crec que és el primer punt
desde esta legislatura en el cual sí que es deberes, en això li vaig a donar la raó, en el que han aguardat la participació. Senyor regidor, acaba del seu temps. Sí, a part de les consultes, han aguardat la participació, i que podíem haver participat, i això és un punt, ja un avanç, no?, per a aquest equip de govern que ja deixa participar a l'oposició. Sí, senyor regidor. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Yo sí que lo que pediría cuando se interviene y se hace un planteamiento con respecto a la ordenanza, pues podemos hacer un discurso muy genérico y muy vacío, pero si en el fondo no decimos nada, no hacemos ninguna aportación, ninguna crítica concreta, al final no tiene sentido. Lo que no es de recibo es que esta ordenanza, que no hace más que recoger o basarse en las estructuras de las ordenanzas existentes ya en el propio municipio, y lo que hace es clarificar y unificarlas todas en una, para que la gente, cuando tenga algún problema, alguna incidencia, sepa dónde puede ir, tanto unos para ver cuáles son sus derechos y los otros para ver cuáles son las posibles obligaciones que se le puede estar exigiendo, ¿vale? Lo que hace esta ordenanza es clarificar. Pero es que esta ordenanza ha estado encima de la mesa de todos los concejales, no solamente en la mesa de los concejales del equipo de gobierno, sino también en la mesa de los concejales de la oposición, durante aproximadamente 4 meses para que se pudiesen hacer las aportaciones correspondientes o que se decidiese o se plantease qué alternativas son las que se planteaban en artículos concretos. La realidad es que no se ha recibido propuestas concretas con respecto a esta ordenanza. Sí que se ha recibido propuestas y se ha tenido reuniones con diferentes asociaciones del municipio, que lo que sí que nos han reclamado es que algunas de estas cosas que ya se recogen en la propia ordenanza están en ordenanzas ya existentes y a fecha de hoy se incumplen. Y nos piden que el ayuntamiento, en su obligación de hacer velar los derechos y las obligaciones de todos nuestros ciudadanos, que realmente haga que esta ordenanza tenga la vigencia que tiene que tener y la aplicación que debe tener. Porque si no, nos encontramos con que la sensación que se tiene es de impunidad, a veces por algunas personas que se consideran que pueden hacer y deshacer lo que ellos consideran. Eso no es la aplicación de la ley Mordaza, señor Antonio. Lo que no es de recibo es que una persona, un padre, una madre o un tío cualquiera, que vaya a una zona de unos juegos infantiles, ¿vale?, que lleve a su hijo o a su hija y tenga que estar soportando, ¿vale?, cómo tiene una caca, un excremento de un animal en el propio juego donde su hijo o su hija tiene que jugar. Eso es lo que no es de recibo. Y eso ya estaba recogido, nosotros lo regularizamos con esta ordenanza. Por tanto, no diga que nosotros estamos aplicando la ley Mordaza cuando lo que estamos garantizando son los derechos y las obligaciones de nuestros ciudadanos. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, li vaig a donar la raó al senyor Mateos. Li vaig a ficar algun exemple, que ja el vas dir en la comissió. En esta normativa regularà que els tendals per a esbars que monten tenen que tindre tots el mateix color o similar, un color blanc o claret. Per què? Perquè un color. Si siguera així, ja que tinguera una avinguda preciosa, ojalà, però no la té, en la que estiguera plena de bars, entendria que estigueren tots igualats, però cada un està en una punta del poble i estem, diguem-li, té que ser d'un color, no pot ser d'un altre. I què fem és que ja el tenen? Tindran que canviar-lo. Per tant, ahí li puc ficar un exemple. O un altre, estem dient que hi haurà que tirar qualsevol cosa a la paperera, que no se pot tirar, primer tindran que ficar les papereres, si ja li falten moltes. Si això s'aprova i en un mes o 2 mesos està en vigor i no tenien les papereres, pues primer tindrem que fer lo primer, és que donar la possibilitat de que això se pugui complir, per exemple. Però bueno, lo que sí que està clar és que, per lo que dien antes, no és que si votem en contra, és que estem en contra de tot això, no? Per supost que no, perquè això ja són normes i normes que estem a favor, per supost. No volem que s'embrute, no volem que els gossos vagin sols, no volem que els gossos solten el que tinguin que soltar i no passa res. Hi ha unes normes, el que hem de fer és complir-les, no volen que se faci botelló. És que les normes ja estan, l'únic que hem de fer és complir-les, fer-les complir, que fins ara pues, no se fa complir tot el que se hauria de fer. Per tant, és un conjunt de normes. El votar en contra no és estar en contra d'aquestes normes, per supost que no, és estar a favor de les que ja n'hi han.
un altre exemple, es parla sí de la contaminació acústica, però se parla a nivell molt general, se parla que si n'hi haurà vibracions, que si n'hi haurà soroll a certes hores, però no especifiquem. Per què no s'especifica? Perquè anem a una normativa superior que sí que diu que a partir de tal hora n'hi ha tants decibelis que seran molestos, se pot anar en un sonòmetre i se pot multar aquest veí. Si anem a una normativa superior, per què tenim que ficar una inferior? Si ja la tenim. Així l'únic que diu és si molesta. La molestia és subjetiva, tindrem que poder quantificar-ho. I això ja existeix, ja n'hi ha una norma. Pues és la que n'hi ha que aplicar i ja està. Moltes gràcies. Señor Navarro. Como hay una caca en el parque, tenemos que hacer la ordenanza. Y como hay un local que no cierra, tenemos que hacer la ordenanza. Ustedes pongan los ejemplos que quieran. Los vecinos después son los que van a padecerla y las que se lo dirán a ustedes. Discurso vacío. Pues son los discursos, señor Valentín, que ustedes hacen en todos los municipios donde se presentan este tipo de ordenanzas. Discursos como este, donde dice, este tipo de ordenanzas municipales sobre la protección de la convivencia ciudadana y la prevención de las actividades antisociales o similares se va extendiendo por las ciudades del Estado según un efecto contagio. Hoy nos ha tocado a nosotros. Y llegamos al amedrentamiento, la disuasión y la pena al final del individuo. Eso es lo que se va diciendo, discursos vacíos y temores del personal. ¿A qué estamos llegando? Estamos llegando a sociedades donde lo único que se impone es el reglamento, la norma y la sanción. Podrían haberla titulado no la ordenanza de la convivencia, sino la ordenanza de la policía, porque todo lo que hay es prácticamente espacios o mayores espacios para la policía, para mayores sanciones y para mayores normas. Incluso en algún momento casi nos hacen delatores policiales y partícipes del acto policial para que vayamos a retener y estar ahí. Y que tiene un afán recaudatorio, ya se lo digo yo, ya verá como en los próximos presupuestos deberá de aparecer la partida. Y que tiene que el afán de recaudatorio exclusivamente, la tiene la propia norma de que si ustedes pagan el 50% y abandonan cualquier otra vía, ya estamos, a gustito y punto. Pasó mañana, cuando se olviden estos discursos, otros gobiernos con esta norma, como no darán abasto o la gente no querrá pagar, y por vía administrativa no se va a conseguir, le daremos el cobro a la Diputación o a alguna empresa externa para que nos cobre a través de Hacienda. Al tiempo. ¿Cuál es la enmienda que los verdes teníamos que haber presentado? ¿Quitarla? ¿Quitarla? ¿Qué enmienda vamos a presentar si estamos en contra de toda ella? No se va a crear un mejor clima, ni mejor bonanza, ni se va a tener más derechos. Lo que hay aquí son obligaciones exclusivamente. Y usted dice, es que si no está, hay una sensación de impunidad en los vecinos. Bueno, ¿qué sensación de impunidad hay en los vecinos hoy en día? ¿Necesitamos recargarlos con sanciones y con tipificar cada multa, cada movimiento, para que administrativamente se le coloque encima la sanción? ¿A eso es a lo que vamos? Pues eso es lo que van ustedes. ¿Aportaciones? Ninguna. Nosotros, el día que podamos, la eliminaremos. Y sí es verdad, no queremos formar parte de esta ley pequeña, ordenanza, mordaza local. Muchas gracias. Señora Sánchez. No sé, és que sembla com si no estiguem tractant la mateixa norma, ordenança. L'ordenança és allò que regula la vida del poble. Crec que qualsevol societat avançada se regula a través de normes de convivència que la possibiliten i que la fan més respectuosa entre totes les persones que l'habiten. Aquesta ordenança el que ve és a ser un compendi d'altres ordenances que ja existien en l'Ajuntament, amb les sancions que ja existien en l'Ajuntament, les que porten funcionant sempre, i altres noves que hem considerat necessari, els que estem a esta part del ple, que som els que governem, per a poder millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. Sempre i quan siguem respectuosos amb les normes pures de la convivència, pues no farà falta cap sanció ni cap campanya de conscienciació, que també gastem molts diners o tenim que invertir diners en conscienciar,
Al final se tracta de complir les normes de convivència mínimes en el trànsit, en la circulació de vehicles, en les activitats i festejos, a l'hora de passejar a l'animalet quan el traguem de casa, en el tema de l'educació, de l'absentisme escolar i en multitud de normes del dia a dia, de la quotidianitat, que ja estaven actives en la nostra manera de funcionar com a poble. Per tant, nosaltres tornem a expressar que votarem a favor d'aquesta ordenança de convivència ciutadana, donat que és una norma positiva per a totes les persones que volem viure pues, en harmonia i respectant-nos els uns als altres. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, parece que tinc aquesta obsessió el que fem en altres pobles i no fem així. No? Ara, jo me presento per Silla i assumisc el risc de presentar-me per este poble, que és el que intentem millorar. A mi, moltes vegades, el que fan en altres puestos, altres companys del meu partit no m'agrada i no ho utilitzo com a exemple. En ningú moment s'ha dit cap llibertat que aquesta ordenança coarte. Ninguna. Així, fent discursos grandiloquents, si mirem a la càmera, esto és una llei mordaza local, bueno, pues sí, és una llei mordaza local, exactament. És que van a recaudar més, és que quiten 50% si la sanció la paguen, però és que no se n'assolen tot. Una sanció administrativa, quan se paga en menys d'un test prudencial, se rebaixa el 50%. Però siga la caguera d'un gos o siga una sanció de tràfic, no n'hi ha ningú problema. Per tant, quin és l'objectiu de prestigiar aquesta ordenança d'ordenances? Pues és molt senzill. És vendre fum. I així hi ha gent que ven fum constantment. És a dir, no n'hi ha res inventat. Estem reforçant diversos textos de convivència en este poble. No està ficant cap sanció que no existirà. I estem intentant conviure entre tots dignament i que els drets i les obligacions com a veïns existisquen, perquè com a veïns tots tenim drets i tots tenim obligacions. O tenim que suportar el que cada un no faça. Pues nada, és que ara multar-te perquè el teu gos caga en el parque pues és coartar-te la llibertat. O me pinten la façana de casa, pues és coartar-te perquè eres un grafitero i tal. Pues no, no és aixina, en absolut. I no se va incrementar. Aquesta ordenança no està feta per a recaudar més, sinó per a que la gent sàpiga què té que atendre's. Este poble serà millor quan aquesta ordenança no recaude diners. Ara, n'hi ha sempre que preferir viure en Tanzània que en Noruega, pues que se'n vaig a Tanzània i no passa res. Jo preferir que el model noruego, m'agrada més. I les normes s'articulen per a complir-les, per a cuidar el mobiliari urbà, per a no molestar el veí, per a no molestar tal, per a no multar el parque. Senyor Fuster, diu vostè lo de la paperera, és molt curiós, és a dir, és que papereres són unes papereres, no tens per què tirar un paper a terra, te'l guardes en la bolxaca, quan te'l pleses a casa el tires, o quan passes per un contenedor. Però és que n'hi ha gent que tira el paper fora de la paperera, inconscientment. O sigui, si aquestes coses no les perseguim, al final què farem? Un poble indecent, un poble brut, un poble cochino. I al no se respeten les normes, pues tot el món acaba educant els fills pues com estan educant-los. On te xillen, te falten el respecte i mil històries més. Per tant, no tracta de coartar la llibertat, al contrari. Se tracta de que tots visquem en una convivència normal. I han tingut 5 mesos per aportar coses així. I l'únic que estan aportant en aquest plenari és que és la llei mordaza local. Mentira. Senyor regidor, acorda el temps. Moltes gràcies. Senyor mestre. Perdó, disculpe vostè. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Per donar-li sentit al vot, nosaltres anem a votar en contra d'aquesta ordenança per un motiu ben clar. Des del primer dia no m'ha aportat ninguna proposta a aquesta ordenança per un motiu molt senzill. Quan tu no fa una ordenança nova és perquè té un problema en el seu poble, la societat, per lo que siga, mos fica traves i no hi ha una bona convivència entre veïns, i este no és el cas. Preguntant la comissió informativa, el primer dia que se porta a la comissió esta ordenança, que quin problema estava venint de l'Ajuntament, quin veí o quin grup de veïns venien a l'Ajuntament, que els seus problemes de convivència no eren resoltos per l'Ajuntament o simplement per diàlogos amb els veïns, i no se me va contestar, se me va dir que cap. Entonces,
Per tant, quan tu no té ningú problema en el veïnat, perquè han repetit 100 vegades les multes a Jossos, que ja està regulat en una ordenança, i moltes coses més repetitives que s'han nomenat així, que estan, per tant, quan tu no té ningú problema en la societat perquè ja està tot regulat, pues no ves ningú problema en ficar noves normes i noves traves quan no n'hi ha ningú veí que des de l'Ajuntament no se li hagi pogut solucionar el problema. Per tant, nosaltres veiem innecessària des del primer dia aquesta ordenança i per això l'anem a votar en contra. Moltes gràcies, senyor mestre. Bé, jo, de tot el que ha dit el senyor Navarro, jo me quedo en lo positiu i trobo que no n'hi ha que oblidar mai la problemàtica que reposa en la seva crítica, encara que siga demagògica, però n'hi ha que tindre molt sempre en compte la tensió entre queixes, ordre, convivència i repressió. I trobo que la responsabilitat de qui governa és la de trobar sempre un equilibri i no anar-se'n mai cap a la repressió. En això, jo, aquesta problemàtica de fons i aquesta reflexió de fons no n'hi ha que oblidar-la i no podem traicionar els principis democràtics per a vendre llibertat a favor de seguretat. Jo trobo que això és un error perquè a més trobo que no és una solució real a la seguretat pagar el preu de la llibertat. Me pareix que això ho han de tindre tot sempre en el cap. Després, sobre la problemàtica que diu el senyor Andrés, me pareix també molt sensat i és una llàstima que no s'hagi posat vostè a esmenar-ho. Confiem que ho faci ara i si no, pues veurem si això li donem un curs interessant per a canalitzar això que vostè diu. És cert que moltes vegades el que succeeix és que allò que no afecta la convivència pues no se sanciona. I m'estic referint a les qüestions esporàdiques o extraordinàries a les que vostè se referia. Normalment tot el món sap que se fan la vista grossa quan són falles, quan són bous i totes aquestes coses. Bueno, pues potser serà sensat, però no incorrer en contradiccions, habilitar algun mecanisme legal per a cobrir això. En València s'inclouen en les ordenances excepcionalitats per a determinats períodes o se pot fer un mando d'alcaldia. En València ja ho fan per a falles. O no se pot fer menjar en el carrer, però quan se fan els bunyols en falles, per què? Pues perquè n'hi ha una habilitació específica. Bueno, pues és algo que se pot contemplar, no? Però tot el món entén que en última instància el que se busca és la convivència. Per tant, posar-se a traure multes el dia de bous al carrer, pues ja me diràs, o sigui, és una cosa insensata completament, que a ningú se li ocorreria, a no ser que estiguem en la pitjor de les distopies possibles feixistes, no? Pues que entonces no n'hi haurien bous, ni tan sols. Saps el que li vull dir? Així que la seva reflexió també trobo que n'hi ha que extraure en positiu el que podíem millorar. I el senyor Serafín, pareix que visquem ja en l'Eden. Vostè del que està dit pareix que n'hi ha que desprendre la conclusió de que no n'hi ha problemes al poble i que no n'hi ha conflictes que puguen ser abordats d'altra forma per tal de solucionar-los. Vostè diu que ha fet preguntes en l'Ajuntament o que els veïns no tenen ninguna queixes. No sé, vostè apareix que ha plantejat un escenari en el qual tot va fan fantàsticament i no n'hi ha conflictes. I jo trobo que ahir l'alcalde millor que ningú, no? Per a dir si n'hi ha conflictes o no, vostè ho ha sigut, i l'alcalde sempre és el que rep directament totes les queixes i conflictes i tal, i trobo que ningú millor que un alcalde per a saber-ho. Si estiguem en aquesta situació, evidentment no farien falta ordenances de convivència, però tampoc farien falta ordenacions legals i de sancionadores. Vull dir, conflictes hi ha i sempre estaran. I la política és gestionar-los, la major de les sensateses possibles, no? I aquest és l'objectiu d'aquesta ordenança i no n'hi ha més. I jo crec que ha estat molt ben desplegada la problemàtica i ha estat molt ben defesa per totes les parts, així que trobo que ha estat molt profitós aquest punt. Moltes gràcies, senyor regidor. Jo per acabar sí que volia donar les gràcies al lo que és el Departament d'Intervenció i Secretaria per haver-li donat forma a aquest còmput d'ordenances, així com al senyor mestre, per haver fet aquest treball tan impecable i sense precedent que s'ha fet en aquesta població, per aunar totes aquelles ordenances que ja estaven, però estaven desperdigades. L'únic que estem fent nosaltres és ficar-les en ordre. I jo sí que vaig a xopar-me, jo sí que estic orgullós. Estic molt orgullós d'haver recaudat 2.700 euros aproximadament a les 34 veïns incívics que els seus gossos han cagat i no ha replegat la caca. Cosa que fins al dia d'avui, no s'havia ficat ni una sols denúncia. Per tant, sí que estic orgullós. I si recaptar o ser... si el que penseu vosaltres és que nosaltres ho fem en caràcter recaptatori, no és així. Però sí,
no tingueren por, jo, per exemple, no tinc ninguna por de que me fiquen ninguna denúncia, i si me la fiquen, que me la fiquen per lo que haig fet, però és que no tinc ninguna por. I si alguna vegada me la fiquen, és perquè hauré fet algo mal. No sé jo per què tenim tanta por a aquest tipus de... a aquest tipus d'ordenances. Bueno, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Una abstenció? Moltes gràcies. Declaració de serveis socials com a serveis essencials. Senyor regidor, vostè vol fer alguna explicació al respecte? Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de la Generalitat Valenciana s'ha concedit a serveis socials que fins ara s'anaven als pobles, però no tenen el reconeixement de servei bàsic, aquest reconeixement per tal de que formen part de pressupostos, que el personal vagi integrant-se per a dotar als ajuntaments de recursos i per ampliar la capacitat en temps difícils com els que estan vivint de gestionar més problemàtiques socials que puguin haver en un poble com Silla. S'ha passat un informe econòmic entre el que rebem fins ara, la infraestructura de l'Ajuntament i el que se proporciona, i realment, com que Silla sempre ha sigut un poble avançat en aquest tema de serveis socials, en aquesta prestació de recursos, la veritat és que ens compensa positivament, fins i tot està en l'econòmic, no? Quin és el problema d'esta participació? Pues que, bueno, sabem que no podem ampliar la plantilla per temes de constricció pressupostària, perquè el Ministeri d'Hisenda no es deixa ampliar-la, per tant, hem de contratar a funcionariat en la denominació correcta és funcionari interí per a execució de programes, mentre dura este programa, però la intenció és que aquests recursos que venen de la Generalitat, que amplien els que tenim, se perpetuen, queden com a subvencions perennes en el temps i que els municipis, que són els que més propers estan en els problemes que pugui tindre la gent, puguen ser els que millor dotació econòmica tinguin per poder solventar-los, perquè al cap i al fi un ajuntament, el veí el veu de cara, els problemes també, i per tant doncs, bueno, penso que és una iniciativa molt positiva que reforça les nostres àrees socials i que sobretot reforça el benestar de les persones que estan passant-ho mal en aquests moments, que bueno, doncs, per desgràcia segueixen sent encara moltíssimes. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Andrés? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Bé, la iniciativa que ve per part de Conselleria, en principi, es veu bé, tot el que siga per a poder ajudar al poble, però per el que se'n varen dir en la comissió, se fa una estimació econòmica que pareix que siga curta per a poder contratar aquesta gent. Ja ens varen dir que no és una obligació de contratar, que se recomana la quantitat de gent que hem de tindre en l'Ajuntament per a poder fer aquests treballs, però per a poder contratar aquests tècnics per aquest temps en concret que dure, tal, que era baix. Per tant, ho veig bé el punt, però no sé si al final van a fer algo o no van a fer res, perquè ja se va comentar en la comissió que no estaven obligats a contratar i que el que se ficava que tindria que cobrar aquest personal era insuficient. Si n'hi havia que ficar-ho per part de l'Ajuntament, a lo millor no se podia pagar i, per tant, el que sí que podria saber és si al final ens diuen que hem de fer això, però no podem fer-ho per temes econòmics o no ens interessa. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, cuando hicimos en la comisión informativa la pregunta de cuál era el coste económico de los servicios sociales municipales y la aportación que se estaba ofreciendo desde la consellería, no hubo respuesta. La pregunta es si ya tienen respuesta y nos la pueden dar, aunque sea la segunda intervención. Y de la documentación que hay encima de la mesa, a nosotros sí que nos crea una cierta preocupación el no saber dónde nos vamos a situar, porque incluso de las propuestas y de los puntos que traen ustedes para aprobación, todas ellas es de insistir que nos dejen funcionar, de insistir a la Consejería que acepte lo que tenemos y de que entienda que los servicios sociales, a pesar de la ley que obligaba a que la Generalitat lo recibiese y no los tuviésemos nosotros, pero que nadie se hace cargo, y si no lo hacemos nosotros, nadie se va a hacer cargo de ellos, pues lógicamente en qué situación se iba a quedar.
Nosotros le apoyaremos la moción, como lógicamente no puede ser de otra manera, dado que lo que estamos haciendo en la propuesta es solicitar a la Consellería que mueva ficha, que acepte todas las proposiciones que desde este ayuntamiento se están haciendo para el mantenimiento y agrandar, en la medida de lo posible, esos servicios sociales, pero también nos quedaba, y así se lo planteábamos en la comisión, la duda de si esto, en cierta medida, bueno, perjudicarnos no, porque partida económica sacaremos de donde sea para que no se reduzcan esos servicios, pero sí de que después nos vengan con que son impropios o impropios este tipo de historias, de que mientras no se solucione a nivel estatal el problema, las sentencias del Tribunal Constitucional van saliendo con cuentagotas y cuando lleguen, lo mismo, hay servicios que no hemos podido dar. De los datos, y la única pregunta que quería hacerle, si no puede contestar a la anterior, y era que en los presupuestos que se daba de Consellería para toda esa contratación abarca 228.000, con los datos que se ha hecho por parte de los técnicos, nos vamos a 276 y estaríamos hablando de un déficit de 42.000. La pregunta es si el Gobierno ya está dispuesto a asumir esa cantidad en caso de que nos digan que no, para poner en marcha y no renunciar a esa partida, o estaríamos en cuestión de ver qué hacemos o qué no hacemos. Muchas gracias. Señor Simeón. Gracias, señor alcalde. Bien. Jo sé que lo de la iniciativa molt positiva ho ha dit un poquet a regañadientes, perquè jo crec que realment això és un marrón per l'Ajuntament, per a mi. Això és un marrón per l'Ajuntament perquè això és una faena de la Generalitat, de la Conselleria de Benestar, i el que té que fer la Conselleria de Benestar és ficar-se les piles. Senyora Oltra, en vez d'anar programa per programa, el que té que fer és estar treballant. Treballant i rescatar les persones que ha dit que les tenia que rescatar, perquè al final qui les van a rescatar són vostès. Des de l'Ajuntament és qui anem a rescatar a les persones, perquè la faena que s'ha de fer des de la Conselleria ens envia els diners perquè la fem des de l'Ajuntament. Entonces, és un marrón, perquè, com bé ha dit el senyor Ivan, a esta gent hi haurà que contratar-la funcionar interi per programes i esta pel·lícula ja l'han vist moltes vegades. Ara ens donen quasi el 100%, l'any que ve ens donaran un 80%, a l'altre ens donaran un 70%, i quan ja des de l'Ajuntament tinguem que fer-se càrrec, a veure qui és el valent que sentat allà en la cadira pues elimina el programa de l'Ajuntament. Doncs és un marrón. És un marrón més, com ja ha passat anteriors vegades. Doncs s'anem a abstindre en aquest punt, el votaríem a favor, però sabem el marrón que és i s'anem a abstindre, no anem a votar en contra del pressupost, n'hi ha que estar al costat dels veïns, però realment és que anem a salvar els que van a tindre els informes van a ser dels treballadors de l'Ajuntament, i a qui li van a pegar la galta perquè la subvenció de la Generalitat no arriba o arriba tard és a vostès, que estan en este moment, aniran a la regidora de Benestar Social i va dir, usted me ha hecho el informe, me ha hecho tal, ¿qué pasa con el dinero? Y va a ser un marró per a vostè. Entonces, és un problema gordo el que des de la Conselleria de Benestar Social li estan creant als ajuntaments, perquè nosaltres fiquen la faena i des de València se fiquen els diners. Entonces, ja us dic, mis recolzem la proposta en companyia de vostès, però és un marrón el que ens han passat a l'Ajuntament de Silla. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la documentació del plenari n'hi ha un informe de l'àrea de la interventora on s'especifica el... No el teniu? És que... Vale, ja, vale. És que este és l'informe que... La documentació que demanares tu, Antonio, l'última pàgina és esta. Vamos, el... Mireu, el tema d'això és que sí, ja té una situació de serveis socials important, val? No és un poble que estigui descuidat, perquè realment el que s'està subvencionant és ampliar el que tenim. Quin és el problema d'això? Possiblement és que si la línia no continua, al final tu tens que assumir aquesta part de responsabilitat i seguir per tant de serveis. Però, clar, feta la trampa. Si això no és un servei essencial i no se subvenciona com cal, tu has nomenat els funcionaris per programes. Llavors tindràs que deixar de prestar el programa perquè no et queda més remei. És a dir, la base és la que partim. I això és el que estem fent és ampliant. El defecte que té aquest pla, i jo el reconec, és que l'elaboració dels tècnics
què s'aporta per part de la Generalitat és molt molt baixa de lo que més dos paguem als nostres funcionaris en aquest ajuntament. I no anem a compensar-la, evidentment. O sigui, el que vulgui vindrà en aquest salari, perquè a més serà un salari que durarà més de tot el programa. Altra cosa és que en un futur se pugui arreglar, això passa ja a formar part dels pressupostos de la Generalitat, se subvenciona a aquest ajuntament conforme cal i tu decidis que ja intentar homologar-los o intentar distribuir la càrrega d'una forma diferent. Però bé, aquest informe el que tracta és això. Vostè me diu que això és un servei bàsic i quan jo ho tinga clar ja ficaré això en plantilla i quan vegi augmentar la Montoro pues, també els incorporaré. O sigui, aquest és el gran problema d'això. Realment, en este plantejament l'Ajuntament s'estalvia 28.000 euros al respecte del pressupost de l'any passat, vamos, de lo que teníem el 2017. Per tant, donem més suport a la gent en aquest aspecte i ens costa menys diners. Que passa que, clar, el que estem demanant és reconeguen això com un servei bàsic, pressupostem tots els anys, no m'hi he tirat, perquè si no jo s'ho tindré que deixar de prestar-ho. I entonces no tiraré la culpa a l'Ajuntament, li tiraré a la conselleria per haver fet mal. Però bueno, jo penso que la intenció de la conselleria, de la senyora Oltra, és que això passi als gestors més directes, que són els ajuntaments. La Generalitat té certa capacitat, però no ho té tot, té la capacitat normativa, aplega algunes coses, però és la que pot financiar i nosaltres som els que tenim que fer la feina. No? Al final, qui coneix una persona amb un problema de silla és algú de silla. El plantejament està bé, és a dir, anem a provar, anem a veure com ho fem, anem a començar. Si ja econòmicament es beneficia en esta aportació i per supost els serveis socials són molt reforçats. Anem a acceptar-ho, anem a veure com funciona i en un futur pues, ja veurem. I la clau està pues, lo que ens ha dit la Federació de Municipis. Senyores, contraten funcionaris interinos per programes. Una, perquè no poden fer-ho d'altra forma i dos, perquè en el moment que la subvenció es retire, pues, la cosa s'acaba. Per tant, pues, bueno, així és la forma de funcionar i esperem que bueno, pues, se consolide, que vagi en progrés i que ojalà d'ací uns anys no tinguin que gastar serveis socials tant pues, que estem per tres coses, no? Que seria l'important. Moltes gràcies. Senyor Andrés, vol vostè participar? Senyor Mateo. Sí, yo creo que también la propuesta que se trae aquí, hay que encuadrarla también en el contexto, en la aplicación de la ley Montoro, cuando realmente definía claramente lo que eran servicios propios o servicios impropios y ayuntamientos como Silla. Teóricamente, en aplicación de la ley Montoro, los servicios sociales tenían que desaparecer. A mí eso sí que me preocupa, que la ley Montoro, la ley del Partido Popular, obligaba a la eliminación de los servicios sociales de nuestro municipio, cuando realmente son insuficientes para las necesidades que tenemos. ¿Cuál es la crítica que le puedo hacer yo a la señora Oltra? Pues evidentemente, una, que los recursos económicos que pone encima de la mesa, aunque sí ya sale beneficiado porque tiene una estructura de servicios sociales más potente que la que tiene en otros municipios, pues le beneficia. Pero realmente la aportación económica que está haciendo es insuficiente para lo que realmente se necesitaría. Eso sí que lo puedo criticar, pero ya lo pelearemos. Pero ante todo, garantizar que los servicios sociales sigan siendo una pieza fundamental de nuestro municipio. Que la consellería traslada una competencia que Montoro se la da a ellos para que se la dé a los municipios, es que yo prefiero darla desde los municipios, porque es donde la puerta se encuentra más próxima a las quejas y a las necesidades realmente de nuestros ciudadanos. Pues esa es la propuesta que tenemos aquí. ¿Cuál es el problema? Que tenemos que hacer el tinglado de definirlos como servicios esenciales básicos de nuestra población, porque si no, ante cualquier recurso que se plantee, realmente lo que tenemos que hacer, según Montoro, es cerrar la paraeta de los servicios sociales. Y eso, este equipo de gobierno está en contra de ello. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, donar-li les gràcies al senyor Cuenca per haver aclarit el tema de lo que cobrarien les persones que se tindrien que contratar, el tipus de contracte, i que seria exactament el que paga la conselleria. L'únic que tinc que dir és que recolzaré i votaré a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, només que desitjar que tots aquests partits que en un moment determinat, bueno, este plenari presentaren la moció en contra de la llei d'administració local i se va aprovar i l'enviaren i se sumaren, per tant, estem en contra. El que estem demanant, o esperem,
es que en este intervalo me echen ficha a ellos que están en el Congrés dels Diputats i l'aniquilen. Quin és el problema? Que no ho faran. I vostès i jo ho sabem. Per què? Per la controvèrsia autonòmica de governs autonòmics i de veure qui li cau la papeleta econòmica de serveis socials, entre altres. Aquesta papeleta és molt, molt grossa, que ningú la vol, ningú la vol deixar i tot el món està manejant la perdiu. Però tant tardarà. Nosaltres, recolzarem la proposta, sí que ja que estem en els punts de que hi ha que demanar-li i exigir-li per la part que es toca, ja que és el seu servei a la Generalitat, la part que es toca, i lògicament donar resposta al nostre poble com venim fent-lo. Com venim fent-lo i tots plegats a una. Senyora Sánchez. Moltes gràcies a les regidores i als regidors que votaran esta nit a favor d'esta proposta. Esta proposta emana de la vicepresidència de la Generalitat en el consens del govern de la Generalitat. El que pretén és dotar a les administracions locals d'una competència pròpia i ben pròpia, donat que som l'administració més propera a la ciutadania, la que treballem en el dia a dia i a la que millor coneixem i ens hem d'adreçar i planificar i ajudar tant com siga necessari. Per a poder-ho fer necessitem dos professionals qualificats. La conselleria ens dota econòmicament per a poder fer aquestes contractacions a través d'unes bolses de treball temporal. I crec que aquesta mesura pues, és una via de solució. Sí que li volia contestar al senyor portaveu del Partit Popular, Serafí Simeón, perquè esta llei, esta proposta de la Conselleria d'Inclusió, vostè ha esmentat a la vicepresidenta, Mònica Oltra, ve a delegar la posada en marxa o la gestió de la llei de la dependència. Nosaltres tenim una proposta de treball per a solucionar l'aplicació d'aquesta llei de dependència, mentre que vostès, quan governaven la Generalitat, deixaven morir a les persones antes de que cobraren la seva pensió de dependència, abandonant així a les famílies cuidadores i també a les persones més majors. Per tant, celebrem, pensem que aquesta proposta és una gran notícia, esperem portar-la a terme de la millor manera possible i amb la major premura poder traure a bolsa d'ocupació, a concurs, totes aquestes noves places que de segur van a revertir en millorar i en ajudar a les persones que més ho necessiten del nostre municipi. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Simeón. Ha marxat el torn. Bé, jo l'únic remarcar que ja patim una discriminació simplement en veure el salari que van a cobrar les persones que entren, que ja és discriminatori respecte a les persones que estan treballant en l'Ajuntament. Doncs ja partim d'una discriminació. Si és que ningú està dient que no volem que facin la feina des de serveis socials, si és que el que estic dient és que és un marrón per a vostès, perquè si nosaltres fem la feina i els diners no arriben a les persones, pues estem en el mateix. Aquí van a pegar les lealtats, van a ser a vostès. O sigui, és que pues, estic tirant un guant i m'estic solidaritzant amb vostès. Si és que no se tracta de altra cosa, se tracta de que l'agilitat la té que tindre a nivell de Generalitat i a nivell de transferència de l'Estat i que tot fluïsca bé ràpidament per a aquelles persones que estan passant mal en el moment que facin els informes des de l'Ajuntament, en seguida se puga pagar. O sigui, no, és que, no estem dient d'altra cosa. O sigui, estem d'acord amb vostès i s'estem solidaritzant amb vostès per el problema que se va a poder crear si en quant aquests informes vostès se sap bien i aquestes persones no resolen el problema en seguida. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Quenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo, problemes d'estos que venen financiats, pues bueno, pues ojalá, no? Agrair a tots els grups el seu recolzament, els que recolzen. Jo vull que acabi aquesta intervenció desitjant una cosa. Ojalá d'ací uns anys, no tardar molt, podem portar ací pressupostos, on tinguem que llevar recursos de serveis socials perquè no siguin necessaris i passar-los a cultura, a medi ambient, a esport, a altres activitats, no? Perquè, per desgràcia, aquests diners són molt necessaris, però són
els més dolents, no? Perquè estàs ajudant a gent que li fa falta de deberes, que gràcies que estem ahí. Sí, ha sigut un poble que sempre ha estat molt ben dotat en esta temàtica, però bueno, esperem que tot millore i que d'ací uns anys els que vinguin darrere de nosaltres diguin, mira, aquells diners que ens dona la Generalitat en l'any 2017 anem a destinar-los ara a medi ambient, que és el que és preocupant en aquella època, si Trump continua molt de temps, i per lo menos podem detraure-los, no? Perquè ja no siguin més necessaris. Però ara, benvinguts siguin, anem a veure com ho acoplem, i bueno, pues, qualsevol aportació, qualsevol cosa que la resta de grups del consistori vulguin fer, sempre estem a escoltar-los per a millorar. Gràcies per tot. Moltes gràcies. Passem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia, denominació Nova Biblioteca Municipal. Este punt, el senyor Valentí Mateo, regidor de Cultura, vol explicar-ho vostè? La proposta que se porta per part de la regidoria de Cultura i de Memòria Històrica referida a la denominació de la Biblioteca Municipal. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Senyor Navarro. Sí, nosaltres, debido a la controversia mediática y que no sabemos la situación del gobierno, el esperpento de la moción que se nos presentó y la situación política que se plantea, nosotros encima de la mesa presentaremos una enmienda también de propuesta para nombre de la biblioteca. Por lo tanto, si se tiene que hacer como se ordena, como nos ordena, si la presentamos y después se debate, si no se debate, como se quiere. La presentamos ya, la urgencia. Muy bien. Dígala, por favor. Sí. El motivo de la presentación de la propuesta, lógicamente con el carácter político con el que se hacen todas las propuestas, viene motivada porque en la última comisión informativa se nos presenta como una moción de urgencia, como una moción de gobierno en ese momento, la propuesta de Miguel Hernández, dejado encima de la mesa, propuesta de gobierno global. Cuando allí se plantea encima de la mesa también que no son maneras, que era lo mismo que se viene diciendo en este gobierno, en este plenario o en este ayuntamiento, año tras año, cada vez que había que ponerle un nombre, que no se había dado la posibilidad ni siquiera de debatir privadamente la situación de otros nombres locales o no locales del país y demás, pero bueno, era la cuestión de gobierno y adelante. Incluso en esa comisión informativa, los verdes votábamos a favor. La sorpresa para nosotros es que dos días después, en las redes sociales, lo que era una apuesta de gobierno comienza a sálvese el que pueda y tenemos otro tipo de propuestas también, realizadas incluso por el propio técnico del área al que usted le sustenta la propuesta, está pidiendo en las redes sociales, con toda su libertad de expresión, que nosotros no discutiremos nunca, pero por lo tanto algo habrá que hacer ahí, o algo tendrá que hacer usted políticamente, o tendrá que entender que políticamente, desde nuestro punto de vista, es curioso, o por lo menos raro, de que esté haciendo campaña contra la propuesta que el propio área de Cultura está planteando y el propio gobierno lleva. Me imagino como si el área de urbanismo plantease la obra de la plaza y cuando sale a la calle el técnico, el arquitecto municipal, salen las redes sociales criticándola y proponiendo otro tipo de actuación a la que se ha aprobado o se lleva en ese plenario. Algo no cuadra y algo no responde a la realidad en este momento. Las redes sociales se llenan, se piden papeles y cada uno hace política. Nosotros entendemos que unos para quedarse y otros para defenderse. Nuestro grupo político tenía, y habéis dejado encima de la mesa, un nombre, que es el que hoy traeremos aquí, lógicamente. Y pensábamos que si cada uno de ustedes estaba haciendo su política, nosotros también íbamos a hacer la nuestra a nivel local, porque también creíamos que se debería de haber respetado
a esta persona a la hora de plantear su nombre a la biblioteca. Es más, nos llama poderosamente la atención cuando usted, señor Valentín, en la propia red social, comunica algo que no había hecho en la comisión informativa, que había mantenido conversaciones con la familia, cosa que cuando se le plantea por distintos grupos de que no ha habido ni posibilidad de plantear nombres de este pueblo, ni hace mención. Urgencia y pa'lante. Nosotros sí que nos sentimos ninguneados y que cada uno estaba jugando políticamente. Por eso nosotros, son los recortes de esa prensa en la que nosotros hemos ido viendo dónde se manejaba cada uno. Y para nosotros, que estaremos en política el tiempo que tengamos que estar, pensábamos que también era la oportunidad de presentar a la persona que creíamos debe de llevar el nombre de la biblioteca de Silla. También es un sillero, nacido en 1950, fundador de la agrupación socialista de Silla, primer teniente de alcalde y alcalde accidental en la primera legislatura de los ayuntamientos democráticos, concejal después, licenciado en geografía e historia, máster en archivística y biblioteconomía, cofundador del BIM municipal y director y redactor del, cofundador del Centro de Estudios Locales de nuestro pueblo y de la revista del Algodón y sus publicaciones, ha treballat de manera en la narrativa y en la literatura a nivel de narrativa y de poesía. Es cronista del nostre poble des de l'any 2004, porrot d'honor des de l'any 2015 i té tot un seguit de llibres publicats en honor i en defensa de la cultura i de la història d'este poble. Estem parlant de José o Josep Antich Brocal. I per cert, sense que ningú s'ofenga, està viu. I per lo tant, pot mirar en el seu poble la seva placa i disfrutar-la. I és una persona transversal des de la política a la que llegó de la mano del PSOE a la situació en la que està avui com a home de tot el poble. Creemos que si hay alguien vivo, que es lo que nosotros planteamos, con los cuales nosotros no tenemos nada que ver políticamente, ni familiarmente, ni de ninguna de las maneras, pero sí que creemos que puede llevar el emblema del nombre de nuestro pueblo, es él. Y por eso es el nombre el que nosotros traíamos la enmienda, que ahora daremos encima de la mesa, a la secretaria. Muchas gracias. Vamos a votar la urgencia de la enmienda a la moción. ¿Votos a favor? ¿Unanimidad? ¿La incluimos? ¿La incluimos en la que está? ¿Sí, señor concejal? Vamos a ver, le comento lo que este concejal entiende que ha podido pasar o ha dejado de pasar. A las redes sociales que usted hace referencia, es cierto que este concejal, este grupo, al final posicionó de alguna manera lo que entendía, que cuál era el trabajo que se había hecho, pero lo que este concejal entendía que no era lícito, con todos los errores que podamos haber cometido, era que en la comisión que hubo gente que preguntó si había alguna propuesta, si había trabajado con respecto al tema del ámbito local, era utilizar el nombre de una persona cuando la familia, en este caso la familia de Cherno Carbonell, no nos habían aceptado la propuesta que nosotros habíamos hecho. Nosotros entendemos que no es de recibo plantear el nombre para un edificio o para una parte de un edificio, como nosotros planteábamos que era para la sala de estudio, si nosotros no habíamos recibido el visto bueno por la familia. Por eso nosotros, cuando se nos preguntó, sí que insinuamos y comentamos literalmente que este concejal había tenido reuniones con familiares dentro del ámbito local que consideramos que había alguien que lo podía reunir y que al final se había descartado.
A partir de ahí, pues cada uno que haga los planteamientos correspondientes. Yo entiendo que cuando usted trae la propuesta está encima de la mesa, Josep Antic tendrá el visto bueno de la persona correspondiente. Porque si no, podemos dar pie a la utilización de los nombres de personas que yo creo que a lo mejor no desean que se les utilice. ¿Tiene usted el nombre de la propuesta de Miguel Hernández? ¿El visto bueno? Creo que no. Pues a lo mejor yo, al tenerlo vivo, puede usted tener la duda y a lo mejor sí. Vale. Vale, seguimos. Hemos votado la inclusión de la enmienda a la moción. ¿Vale? La inclusión de la enmienda a la moción. ¿Alguna otra pregunta? ¿Sí, señor regidor? Bé, en nom del grup municipal socialista vull fer una proposta. És cert que les coses s'han fet mal i jo, la meva part, el nostre grup ho assumís, no s'han fet les coses correctament. Algo ha fallat. Algo ha fallat quan estem en un plenari, ens estem variant tres noms i només falta que algun altre partit alça la mà i em proposi un quart. No? Si jo no deixar-ho sobre la taula, Serafín, jo vaig més allà. Jo penso que a nivell personal, jo sóc partidari que els edificis municipals tinguin nom de gent de Silla. Jo, personalment, ¿vale? I jo, gent del meu partit també. Però també sóc conscient de que la repercussió de deixar un nom en un edifici durant molt de temps és per sempre. Jo el que proposaria és que això se fes mitjançant una qüestió popular. Que la gent del poble triara lliurement la forma de denominar la biblioteca i que tot el món participarà. Algo que fora telemàtic, que no costara recursos municipals, però que donarà una garantia de lo que n'hi ha. Perquè si tres grups polítics presenten tres noms i ara és un quart... No sé què es fa tanta gràcia als espectadors, no sé quina gràcia es fa. Una consulta popular es fa gràcia? A mi no em fa ninguna. Per favor, guarden silenci i respeten al ponent. Bé, sí, suposo que el tema de l'enquesta pues, a alguns se farà gràcia i tal. Jo penso que la millor forma d'eixir d'aquest embolic de no liar la memòria de persones que estan i que no estan i de buscar una solució de consens. Crec que és la solució més fàcil, perquè si cada un porta un nom, al final no eixirà, el nom que és que eixirà molt debilitat. Si arrisquem a que altres corporacions puguin canviar-ho, a que se malinterprete l'acció del govern, a que se malinterprete l'acció de que possiblement tinga molt bona intenció de gent de l'oposició, per tant, pues busquem un consens i és que la gent tria. Que la gent tingui nom. I escolta, cada que faci la campanya que crega, que tinga que plegar una plegue i que se decisca per majoria de la gent del poble. Al final són els usuaris i els que viuen i els que viuran. Perdone, senyor Navarro, vol preguntar-li alguna cosa al senyor Ivan? És que és una... Preguntar-li, no, contestar-li. No, és que el que està proposant ell vol incloure-la, també és una esmena. El què? Vol esmenar una tercera. ¿Té alguna pregunta lo que está diciendo el señor Iván? Sí. ¿Algú? Sí, pregúntele. Sí. La pregunta es muy sencilla. Es decir, usted traía sense consens, sin consenso ninguno, traían ustedes a este plenario el nombre de una persona. Y ahora necesitan consenso. En la comisión informativa, ustedes de urgencia, sin dar opción a nada, sin consenso de la oposición, sin que pudiésemos abrir la boca, ustedes nos traían un plenario, porque eran nueve, y traían un nombre, nueve. Cuando ustedes no saben ni mantener sus nueve en las redes sociales y hacen ustedes listas con nombres para que la gente firme, su gobierno, no la oposición, es su problema, no es el de este concejal y supongo que ninguno de la oposición. Cuando los verdes le dejamos encima de la mesa otro nombre, entonces ya tiene usted un problema. Entonces ya necesita usted consenso. Nosotros vamos a seguir manteniendo esta propuesta porque creemos que es la más adecuada en estos momentos para la situación de nuestro pueblo. El consenso lo tenían que haber pedido usted antes, no cuando se habían abocados a tener que votar blanco-negro. Eso era lo que ustedes no querían. Por eso estamos debatiendo esto. Para ponerles a ustedes contra la espada y la pared. ¿No lo entienden? Ustedes nos han traído aquí de una manera absurda. Y cuando tienen que tomar una decisión política, entonces echan para atrás porque necesitan consenso. Lo buscaron antes. Señor Navarro, ¿es tan lícito su propuesta como la que está haciendo el concejal
Iván Cuenca. Exactamente igual de lícita y correcta. Exactamente igual de lícita y correcta. Por lo tanto, él tiene sus argumentos, usted tiene los suyos. Señor Fuster. Sí, gracias. Yo també volia presentar una esmena i canviar el nom. Un nom que... Espera, senyor Fuster. Estem encara en l'esmena que ha presentat el senyor Cuenca. Senyor alcalde, jo sí. M'ha quedat en ganes de fer-li una pregunta a l'esmena del senyor Navarro. Anem a esperar-se un poquet, si no... Com vostè considera oportú, jo ja no sé ni per on... vas. M'agradaria fer-li aquesta pregunta al senyor Després Navarro. Després li donaré el torn per a que vostè li la faci. Vostè vol contestar-li, senyor Navarro? Sí. I passem ja a incloure l'esmena per via urgència. Perfecte. Bé, seré molt breu, senyor Navarro. Mire, no li vaig llevar la raó a la part que té, però sí que li vaig arrear en que li ha llevat la raó en que si vostè utilitza la seva proposta per a desvirtuar tot el procés, és a dir, si la seva proposta és per a ficar contra la face de la paret al govern, mal fet. Mal fet, molt mal fet. Sap per què? Perquè està juntant el nom de les persones. Sí, sí, i això no és bo. Això no és bo. Això no és bo. Jo li assumisc que no ho hem fet bé. Però si vostè fica un nom per a ficar el govern contra l'espai a la paret, mal anem. Perquè entonces no peguem el consens. I jo el que vull que s'ha pegat és el consens. Que vostè no vol plegar, pues allà vostè, no se preocupe. Jo la seva proposta la consideraré, però planteja altres propostes més. I segurament ara el senyor Fuster ne va dir una altra. O sea que... Moltes gràcies. Vinga, anem a votar l'esmena d'incloure la dins de la moció. Vots a favor de l'urgència. Estem votant l'urgència d'incloure l'esmena que acaba de fer el senyor regidor portaveu del Partit Socialista, d'incloure una esmena a la moció, que serà la segona esmena, per incloure en què se faci una consulta popular i que la població decidís exactament quin nom vol que es fique a la biblioteca municipal. És així? Vale. Pues, vots a favor de l'urgència? Unanimitat, entenc? Unanimitat. El senyor d'Espanya 2000, no la segunda. Vale. Senyor Fuster, tenia la paraula? No, disculpe, primer tenia la paraula el senyor Fuster. Gràcies. Bé, jo també volia presentar una persona per a ficar-li nom a la biblioteca. Esta persona ja ha circulat per el poble, ja s'ha comentat. En este cas, des de Ciudadanos proposem a Txelo Carbonell. Podeu pensar que no s'afin políticament, però bueno, nosaltres el que valorem així no és la política, en este cas concret, com és ficar el nom a una biblioteca. Sé que les idees de Txelo no eren les d'este partit, però a nivell professional sí que ha demostrat que l'important era la biblioteca i els premis que ja va formar en el seu moment en un company, que són els Premis Samaruc. Premis que s'otorgaven per a la literatura infantil i juvenil en valencià, que s'otorgava per l'Associació de Bibliotecaris Valencians, que és la que ella perteneixia. Jo sé que un any, un dels premis, quan se tria el jurat, se tria una persona castellanoparlant. Per què? Perquè era filòloga, perquè era bibliotecària, perquè entenia del tema i dona igual que seguera castellanoparlant. Per tant, va anar per damunt la professionalitat a altres coses. Políticament tampoc concordava en ella. Per tant, pensem que el que n'hi ha que llevar és la proposta esta de revanchisme polític o de política pura i dura, i perquè si agarrem l'informe de Miguel Hernández, pues menos parlar de Miguel Hernández a nivell literari, se parla de molt. Podríem haver ficat altres noms, com Miguel de Cervantes, que va ser el 400 aniversari l'any passat, o Blasco Ibáñez, el 150 aniversari, però des de Ciudadanos proposem, ja que se parla que és un aniversari, Miguel Hernández, pues proposem a Txelo Carbonell perquè els premis que ja va fundar, els Premis Samaruc, fa 25 anys el dia 2. Este diumenge fa 25 anys que es van fer els Premis Samaruc, que va ser ella una de les cofundadores. I també que quan va morir va ser fa 10 anys. Entonces, si estem mirant per un tema de calendari, esta persona té els dos. Fundadora dels Premis en valencià, 25 anys, que fa 10 anys que va morir. I per la seva trajectòria a nivell de biblioteques, pensem que seria la persona idònia. No a nivell polític, que és totalment oposar
a Ciudadanos, pero pense que esta cosa lo que no hay que olvidar es de la política, cosa que Miguel Hernández cree que nos han olvidado. Moltes gràcies, senyor regidor. Espere, vostè, n'hi ha que votar l'urgència. Això és una esmena. Per tant, si vostè no vol preguntar respecte a el que acaba de dir el senyor Fuster, s'esperem, votem l'urgència de l'esmena i la incluïm. Vostè vol preguntar alguna cosa respecte al que ha dit el senyor Fuster? Sí, vull fer una pregunta. Al senyor Fuster. En cas, no. Entonces s'espera vostè, perquè n'hi ha consejals que han demanat la paraula antes que vostè. Al senyor Fuster. Vale, pregunte-li. Entenc que en cas de que s'aprovara l'esmena que vostè presenta, que la veig molt loable, entraria dins de l'esmena que presenta el senyor Ivan Cuenca, per a que el poble poguera decidir també si fora Miguel Hernández, si fora el senyor Antich o si fora Txelo Carbonell, no? Per què? Perdone, anem a veure, senyor Andrés, ja és la tercera, jo calculo que ja ho tenia que haver agarrat, home. Anem a votar l'urgència del senyor Fuster. Votem l'urgència del senyor Fuster de que siga el nom de Txelo Carbonell la que duga el nom de la Biblioteca Municipal. Vots a favor de l'urgència d'incloure-ho dins de la moció? Unanimitat. Molt bé. Senyor mestre, anava ara. Le demané disculpes de no haver-ho demanat en el moment adequat. Jo pensi que quan Ivan estava agarrant el torn de paraula era per a fer al seu torn una pregunta al senyor Navarro i no per a presentar una esmena. Per això pensava que després d'ello podia demanar torn de paraules. Demané disculpes en qualsevol cas. La pregunta és molt curta. La pregunta que li vull fer al senyor Navarro és si per a vostè presentar avui així el nom de Josep Antic té vostè el permís i l'acceptació i l'acord de la persona de Josep Antic. Crec que ha contestat antes això, però conteste de nou altra vegada. Si això li condiciona a vostè el vot, li condiciona a vostè el vot? Jo no entraré en consideració si me condiciona o no. Pues jo tampoc entraré en la seva. És que és irrelevant, jo li estic preguntant. Pues eso es irrelevant. No vol contestar, aleshores és que no. Gràcies. No, aleshores és que no li vull contestar. Vinga, el senyor Navarro no li vol contestar a la seva pregunta, ja està. Senyor Valentín. Sí, vamos a ver, yo no tengo ningún problema y creo que es incluso positivo pues que cada grupo plantee cuál es su planteamiento de lo que entiende que debería ser el nombre de la biblioteca municipal, ¿vale? Lo que sí que es evidente es, una, nosotros hemos traído una propuesta inicialmente en la comisión dictada como gobierno, ¿vale? Y es igual de lícito que en un determinado momento, siempre que se nos acusan que funcionamos como bloque, pues que en un determinado momento pueda haber una disparidad de criterios dentro del equipo gobierno. Eso nos gustará o no, yo podré tener mi opinión, el resto podrá tener su opinión, ni más ni menos, pero es lo que viene aquí hoy a debatirse en el Pleno. Cuando ustedes dicen que funcionamos como bloque y no hay crítica dentro del gobierno, es que funcionamos como bloque. Y si ahora el bloque tiene diferentes propuestas, es un problema. Por tanto, parece ser que al final jugamos a cada vez utilizar unos argumentos u otros. Mire, yo se lo digo sinceramente, señor Antonio, usted no pone a este equipo de gobierno entre la espada y la pared porque lanza una propuesta del señor Antic, ¿me entiendes? Pero yo lo que sí que le puedo decir que sería de muy poco agrado que usted haya utilizado la persona de Antic sin su correspondiente autorización. Es más, voy a creer que, dado a la capacidad suya política, antes de hacer esa propuesta lo habrá consultado previamente con él. Porque si no, sinceramente, creo que dejará mucho que desear usted como político por esa propuesta. Yo puedo pedir disculpas porque a lo mejor una propuesta de estas características, desde mi punto de vista, al entender que había una declaración por unanimidad en la Comisión de Cultura del Congreso de los Diputados, donde todos los partidos, por unanimidad, donde también está Ciudadanos, por tanto, no hay revanchismo con la propuesta de Miguel Hernández, pasa que a ustedes les sale la vena esa azul, pero de lo que ya no sabemos qué tienen, ¿me entiendes? ¿Sabes? Entonces, nosotros entendíamos que podía ser una propuesta interesante para lo que podía ser. Es cierto que a lo mejor la llevamos en algún momento
precipitada porque los partidos de la oposición no se les había dado el traslado correspondiente. Se llevó a la comisión para que se pudiesen hacer las aportaciones correspondientes. Pero la oportunidad se entendía por parte de este concejal en la fecha en la que hoy nos encontramos, que se cumple el 75 aniversario del asesinato de Miguel Hernández. Y era por lo que se decidió que viniese esta propuesta aquí. Nosotros la propuesta la hemos ido trabajando en el tiempo. Y la propuesta de Txelo Carbonell, a la cual este grupo y este portavoz le reconoce el trabajo que ha realizado, ojo, que tampoco queremos que se malinterprete que el grupo de Esquerra Unida o el regidor de Cultura y Memoria Histórica en ningún momento reconoce el trabajo que hizo Txelo Carbonell en el impulso de la cultura, ¿vale?, de nuestro pueblo. Y por eso la propuesta que este concejal llevaba y estaba dispuesto a traer al pleno es que tanto el nombre de Txelo Carbonell como el nombre de Miguel Hernández fuesen necesarios y complementarios en el nuevo edificio de la biblioteca. Un nombre para Miguel Hernández para biblioteca y Txelo Carbonell asumiendo una parte principal de ese edificio como es la sala de estudio. Y eso no pudo ser porque al final no se llegó al acuerdo correspondiente. Pero esa era la propuesta y era la propuesta que este concejal pretendía traer a este plenario y pretendía incluso que hubiese salido por consenso. Al final no es posible, evidentemente. Nosotros, señor Antonio, no vamos a abrir ni expedientes disciplinarios, ni tenemos ningún problema con el técnico de cultura, porque tiene la libertad de expresión y la libertad de actuación política tranquilamente, sin ningún tipo de problema. El técnico hizo su informe propuesta en base a lo que se había planteado por parte del concejal y él, como persona, como militante, como ciudadano, puede tener su opinión y su derecho de realizar lo que tenga que realizar. Por tanto, esa es la propuesta que nosotros se habíamos traído aquí. Lo que sí que es evidente es que este concejal no quiere que se utilice el nombre de Miguel Hernández como elemento de división y de ruptura en una situación como la que se produce. Nosotros aceptamos la propuesta que se hace por parte del Partido Socialista y que de esa manera cada uno se define y plantee. Evidentemente, en estos momentos, aquí lo que pediría es un poco de respeto por el público, ¿vale? Lo que evidentemente nosotros nos hemos posicionado claramente es en que el grupo de Esquerra Unida, su propuesta y la propuesta del regidor de Cultura y de Memoria Histórica es que, si es posible, el edificio de la biblioteca sea el nombre para Miguel Hernández y la sala de estudio lo sea para una persona también que se debe de reconocer por su trabajo realizado en nuestro municipio, como es Txelo Carbonell. Eso, si pudiese salir, sería perfecto, y si no, pues en la consulta que se tenga que hacer, pues que salga lo que el pueblo finalmente decida. Muchas gracias. Señor Simeón. Yo, para hacer el fin de fiesta, yo pensé que no es yo para estar debatiendo, eso es, debería de debatirse en una comisión. Perdona, señor Simeón, están preguntándose por qué está hablando usted, porque ahí voltan a hacer una esmera a la moción. Claro. Entonces, yo pensé que eso es una cosa de debate interno en la sala de juntes, donde se debería de haber portat el asunto. Entonces, vist el guirigué que s'ha creat, jo propose que se quede sobre la taula i que, com a bones persones, pues, ho debatim en tranquil·litat en la sala de juntes, en una comissió, i quan les coses ja les tinguin clares, pues, ho portem al plenari, perquè això és una cosa d'alegria i de consens, el ficar-li un nom a un edifici, no per estar així debatint uns i altres i un cabretxar perquè fiquen un nom o perquè fiquen altre. Entonces, el millor que n'hi ha és sentar-se a parlar i, com han fet en tots els edificis i instal·lacions municipals, pues, quan hi ha un nom de consens, pues, que se porta al plenari. Moltes gràcies. Bueno, anem a votar ara l'esmena a la moció del senyor Simeón per part del Partit Popular, que és deixar el punt damunt la taula. Vots a favor de la urgència?
Pero una pregunta, ¿qué sí, digamos cuántos votos? O sea, si al final la moción queda completamente desvirtuada... Por eso mismo ahora yo continuaré, pero primero hay que hacer el proceso como corresponde. Señor concejal, propone eso y es una enmienda dentro de la moción y hay que incluirla. Señor Chusap, ¿quiere hacer otra? No. Sí, estamos en eso, sí. Este por una cuestión de orden, tenía que votar primero. Sí, sí, le estamos... Se queda el mundo a la tabla de cabo la moción y de cabo en el sal 3-2. No, lo que iba a hacer ahora es lo siguiente. Yo lo que iba a proponerles ahora es, como bien estaba diciendo el concejal del Partido Popular, señor Simeón, yo creo que todos, es muy loable lo que pensemos todos y lo que queramos decir, pero yo creo que se tendría que quedar encima de la mesa porque vamos a entrar ahora en lo siguiente. Mire, yo voy a decir lo que va a pasar. Voy a darle 5 minutos al señor Andrés, 5 minutos al señor Fuster, y cada uno va a hablar de los 5 minutos de las 5 enmiendas que hay ahí dentro. Va a ser un guirigay, nadie se va a enterar y al final vamos a votar y no va a salir absolutamente nada. Yo calculo que lo mejor es dejarlo encima de la mesa. Nos reunimos todos, la Junta de Portavoces, o bien nos reunimos todos, y pensamos exactamente qué fórmula es la mejor. Para nosotros seguramente la fórmula mejor será la de la consulta popular, para el señor de Izquierda Unida será otra, para el señor de Los Verdes otra, pero yo creo que ahora no vamos a sacar nada en claro. Yo creo que será lo más correcto por parte de todos. ¿Están todos de acuerdo que se quede la moción encima de la mesa, señor Navarro? Si el punto ya ha empezado a debatirse y hay enmiendas encima, ¿cómo se va a quedar encima de la mesa? Señora secretaria. Porque si sale la enmienda que ha presentado el Serafín, está claro, es lo que decía, se queda encima de la mesa. Y porque lo que no puede ser que las enmiendas devirtúen la moción que tú presentas. O sea, yo como responsable de la moción decidiré si al final la dejo o se desmorona. No tiene sentido. Nunca se ha visto que a una propuesta hayan 40 mociones o enmiendas. Esto es un máster también para mí, ¿eh? Esto es un máster de enmiendas y de mociones y de todo lo demás. Mociones y emociones, las dos cosas. Bueno, yo creo, pero bien como estaba diciendo también el señor concejal de Los Verdes, yo creo que por cuestión de formas, si es admitida la enmienda dentro de la moción, ahora lo que podemos hacer pues es un pacto tácito en el cual ahora pues decimos, pasamos a la votación, votamos que se quede encima de la mesa y ya está. ¿Estamos de acuerdo? ¿Estamos de acuerdo? ¿Vale? Vale, pues sabéis que hay 5 puntos encima de la mesa. Sí, hay 5 puntos encima de la mesa. Está el primer punto, que es de nominar Miguel Hernández a lo que es la biblioteca, que lo presenta el señor Valentín Mateos, de Izquierda Unida, Josep Antich, señor Navarro, de Los Verdes. Una consulta popular, que lo está pidiendo el Partido Socialista, por su parte el señor Cuenca. Txelo Carbonell, que se nombre la biblioteca Txelo Carbonell, la propone Ciudadanos, el señor Fuster. Y una última, que es dejar encima de la mesa, que la propone el Partido Popular, Serafín Simeón, y que creo que es la más correcta. Y entonces lo que vamos a hacer ahora, pasamos directamente a la votación, si os parece bien. ¿De acuerdo? De dejarla encima de la mesa. ¿Votos a favor? ¿Unanimidad? ¿No? ¿Señor Navarro? Unanimidad. Muchas gracias a todos por la comprensión, porque tela. La hoz y el martillo se ha quedado ahí. Siguiente punto del orden del día. Representants municipals als òrgans col·legiats, modificació d'assignació, titulars i suplents. Senyora secretària, té vostè ahí la... Aprobar la modificación de la designación del representante de esta corporación local en la xarxa de municipios valencians cap a la sostenibilitat. Pasa a ser titular Valentín Mateos y suplente Salvador Mestre. ¿Alguna pregunta? Está claro, ¿no? ¿Se vota eso? Sí. Vale, pues voto a favor. Yo volví a decir una ¿sí? cosa. Señor, sí, señor. En el punto anterior, en la declaración del servicio social, servicios esenciales, sí. Yo... La meva orientació del vot era abstenció, no sé si al final s'ha donat com a positiu. Ara ho preguntem. Senyora secretària, el senyor regidor d'Espanya 2000, què ha marcat vostè? En el punt 3.4. A favor. No, ell s'ha abstès. Moltes gràcies. Vots a favor del 3.6. Unanimitat? Vale, 3.7. Reconeixement de la policia local per aprehensió estupefacients en domicili del municipi. ¿Té vostè, señora secretaria, l'informe? Sí. Done conte. Reconocer el mérito a favor de los 6 efectivos del Cuerpo de la Policía Local de Silla que se relacionan a continuación
por los motivos mencionados en el informe de fecha 7 de marzo de 2017. Formular delante de la Consellería de Justicia la propuesta de iniciación del procedimiento de distinción al amparo del artículo 4 del decreto 124/2013 del Consejo y trasladar este acuerdo a la Consellería de Justicia. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Vots a favor? Unanimitat? Sí, Antonio, sí. Moltes gràcies. Tres punt 8, proposta d'acord plenari sobre la reprovació del portaveu del PP de Silla, Serafín Simeón, pel seu incident en la policia local de Silla. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, este és un punt molt trist, de fet, és una situació molt trista. I lamentem que hagi plegat aquesta situació així, perquè hi ha hagut ocasions perquè no sigui així, i després ho explicaré millor en poc més de detall. En Ciència i Democràcia hem tingut un debat molt profund sobre aquesta qüestió, perquè hem considerat moltes qüestions. No? El primer potser hi hauria que explicar succintament el que ha succeït, per desgràcia, i és que el senyor Serafín Simeón va ser denunciat per la policia local de Silla per desobediència a l'autoritat, cosa que per desgràcia ha succeït i ha sigut la primera volta en la història del poble que ha passat. I en Ciència i Democràcia ens hem plantejat el debat a nivells molt profuns, no? I hem tingut en compte moltes qüestions. En primer lloc, els atenuants, que preferiria no enumerar-los, però que els hi ha, uns quants atenuants que n'hi ha que tindre en compte, i s'han tingut en compte tota la casuística, no? I també he tingut en compte que a Serafín és una persona que se li aprecia i en si en democràcia com a persona, i que la qüestió no és a nivell personal, és una qüestió institucional. És a dir, no estem front a una simple infracció, no estem front a una simple infracció de tràfic o de disciplina, inclús, no? Per la policia local, no es tracta d'això, es tracta de que la sanció en si mateix és de desobediència a l'autoritat i aplicada a un representant públic, no? En una actitud que en si en democràcia entenem que les autoritats d'aquest poble i membres d'aquesta corporació han de sostindre l'autoritat del sistema d'autoritat del poble, com a base de la convivència. És a dir, confrontar a la policia, trobem que és una actitud inadmissible en un servidor públic i en un membre d'aquesta corporació. El problema, a més, s'agrava perquè, en compte de demanar les lògiques disculpes, perquè de vegades les persones tenim errors, això és així, i els errors poden ser més o menys greus, este el trobem que és molt greu, però així i tot les persones cometem errors i no passa res. El problema està en que, en compte de demanar les concebudes disculpes, que hauria sigut el correcte, el senyor Serafín, per desgràcia, ha acusat a persones de la responsabilitat de lo que hi va succeir. Ha parlat, ha fet declaracions públiques de que si no hi havia una mano negra, també ha fet declaracions públiques acusant a la regidora de festes, o s'ha fet declaracions públiques també pel senyor Serafín o el Partit Popular de Silla en les xarxes socials, és a dir, una forma pública, atacant a l'alcalde, com si fos una alcaldada el que estava succeint, i també s'ha parlat, no a nivell públic, en les xarxes socials, però sí en les declaracions del propi regidor, posant en dubte l'autoritat de la policia i de que les motivacions de la policia podien ser oscures. Totes aquestes coses entenem que socaven el principi d'autoritat en el poble i, per tant, posen en dubte la convivència normal d'una comunitat. Si en democràcia entenem que els polítics d'aquest poble no han de tindre cap tipus de privilegi, que no estan per damunt de les normes, que la llei és igual per a tots i que quan la policia plega un lloc a intentar fer complir les normes i que qualsevol persona hauria de fer és col·laborar per a que aquestes normes se complisquen, però amb més motiu encara si s'és representant públic d'aquest poble. I en certa forma se forma part del sistema d'autoritat d'aquest poble, perquè tots els regidors que estem en aquesta corporació som autoritats. Per tant, que una autoritat d'aquest poble confronte a l'autoritat d'aquest poble en l'aplicació, en l'exercici de la seva autoritat i en l'aplicació de les normes de convivència, em sembla una cosa molt greu. Que exigís unes disculpes, unes simples disculpes, ja està. Unes disculpes al veïnat afectat i al veïnat en general, unes disculpes a la regidora de festes, que no té absolutament ninguna culpa en que el senyor Serafín Simeón, a juí dels agents de la policia local, va ser mereixedor d'una sanció per desobediència a l'autoritat. Una disculpa a l'alcalde, perquè en la publicació en Facebook del PP de Silla se parlava d'una alcaldada quan no hi ha absolutament ninguna relació que se pugui establir ahí. I unes disculpes a la policia local.
la policia local, que l'únic que estava fent era complir la seva obligació i fent complir les normes, perquè quan rep denúncies de veïns sobre el fet de que estava havent música molt alta en la nau jove a altes hores de la nit, la policia local comprova el seu registre i veu que no n'hi ha permisos donats. Aleshores, se desencadena el protocol usual i és anar a veure què passa allí i fer complir les normes. I en quant a plegar allí, el que se topeta és una determinada actitud de Serafín, que també m'agradaria no tindre que llegir alguns extractes de l'informe policial, perquè no... Senyor mestre, sí. Ha quedat meridianament clar. Va. Ha quedat molt clar. Després n'hi ha tos de paraula i tot el que més. Ha quedat molt clar, senyor mestre. Alguna pregunta? Vol intervindre algú? Vostè, senyora Navarro? Sí, nosotros teníamos unas cuantas preguntas, o un par de preguntas. La primera es quién filtra a la prensa la noticia. La segunda es quién utiliza un informe policial para trasladárselo a la prensa. La tercera es si los informes policiales del Ayuntamiento de Silla, que realiza la policía local, esa que antes hablábamos en esa ordenanza, que han aprobado ustedes, luego van al gobierno y los utiliza el gobierno en redes sociales o demás. Pregunto si es así. ¿Y quién es de custodia, quién ha custodiado esa denuncia desde que sale de la policía hasta que llega al ayuntamiento? ¿Y si se pueden utilizar los informes de la policía, le pregunto a usted como jefe de la policía local, esos informes en prensa o en redes sociales utilizando esos informes? Porque es que nosotros hemos ido a la policía esta mañana a solicitarlo, el acceso a dichos informes, y lógicamente, como esperábamos, se nos ha negado, independientemente de que esos informes ya sabíamos que estaban rodando por ahí. Pero creíamos, y así lo hemos, por eso lo hemos hecho, hemos ido a pedirlos, a tener acceso, porque yo no me imagino a ningún diputado teniendo acceso a los informes de la Policía Nacional o de lo que sea. Bueno, yo he ido en función de la autoridad que me compete y, lógicamente, en función de la misma autoridad me he ido sabiendo que no podía tener acceso. Por lo tanto, todas esas palabras que yo he leído en prensa, en redes y demás, ¿cómo pueden salir de unos informes policiales que en teoría están custodiados por la policía y por ustedes, gobierno? No, la pregunta no es a ti. El alcalde es el jefe de la policía y el alcalde es el que tiene que responder. El alcalde es el jefe de la policía, el máximo responsable de la seguridad de este ayuntamiento, y efectivamente estoy igual de sorprendido que usted, porque sí que es verdad que le puedo decir que el informe yo lo he visto. Lo he visto. También le puedo decir otra cosa, que aunque a usted le sorprenda, esta gente no lo tiene, solo lo tiene una persona, y porque lo pidió por registro, se lo pidió a la secretaria. Por lo tanto, imagínese hasta lo cauto que soy en ese aspecto, ¿me entiende? Ni mis propios compañeros han visto el informe. Por eso le quiero decir que si se ha filtrado, no sé quién habrá sido, no lo sé, no le puedo contestar a eso. Y en cuanto a lo que usted estaba diciendo, ¿faltaría más? Bueno, el primero y el segundo punto era lo mismo, era preguntar. No le puedo contestar, es que no lo sé. Es lo mismo que se filtran todos los días a prensa cosas que no sé realmente. Le puedo decir que yo en eso sí que soy muy cuidadoso, y se lo aseguro, y voy más allá. El viernes en la Junta de Gobierno alguien dijo, me gustaría ver el informe. Le dije, si quieres ver el informe, te vas a la secretaria y lo pides, yo no te lo voy a dar. Vaig a contestar yo una coseta más, sí. A la pregunta del señor Navarro. En primer lloc, no m'ha quedat clar la pregunta que vostè ha fet sobre l'ús en xarxes socials de l'informe, perquè això no ha sigut així. No sé si m'ha quedat clar. Lo que sí, l'ús en redes socials d'un informe de la policia, sí. Esa era la pregunta. Vale, jo li vaig a contestar a dues coses. La primera, a mi la notícia que tinc és quan se filtra, jo no sé qui l'ha filtrada, i si una notícia en el Levante. Sí, bueno, jo també estic contestant, a mi la pregunta... Vostè vol contestar respecte a les xarxes socials? No. O sea, sí. Bueno, pues no contesto el mateix que contesta jo, i així n'estarem tots assabentats. Val. Que li quede clar que jo també m'enteré igual que vostè. I en segon lloc, lo de l'ús de xarxes socials, jo en xarxes socials també estic, i no he vist en ningú lloc reproduït l'informe, que jo efectivament l'informe l'he demanat, igual que el senyor Fuster, no diga vostè lo que no és, perquè vostè està dient que... Que jo podré dir lo que me dé la gana, hombre, ja està bé. Deixem acabar.
No diga lo que no es. No diga lo que no es. A veure, mira, Salva, sí. Salva, disculpen vostè, disculpe que el tuteche, perquè crec que puc tutecharte. Queden encara dos torns de paraula. Això és un torn de preguntes respecte a la teua exposició. Ha sigut bastant clara. Entonces, lo que anem a fer ara és donem un torn de preguntes i quan li arriba a vostè, que és l'últim, sí. Ho matisa tot. Ah, és un torn, però no li estic preguntant. No, és que encara no hemos començat el debat. Ja, però jo li estava contestant. Ja, però jo crec que ja s'ha quedat per assabentada la cosa. Si les preguntes són preguntes, que siguin preguntes, perquè si fa juís de valor, ja, pues, aleshores jo també podré contestar als juís de valor, senyor que fan les preguntes. Senyor mestre, anem a continuar. Va. Bueno, però si m'exigís a mi aplicar-me a la formalitat... M'està preguntant a mi el que jo li he contestat... I que quan fan preguntes, facin preguntes i no juís de valor. Vale, moltes gràcies, l'entenc perfectament. Jo faré el que me dóna la gana. Bueno, això ja s'està marronant. Anar ben bé. Anem a començar el punt, el debat. Senyor Andrés, vol vostè participar? Gràcies. Pues això és el resultat, no? dels amics, al final. No? La hoz, com decía antes, no? La hoz acabava estampada en el cristal i el martillo en la otra pared. Ahí, no? Ha sido el resultado final, ¿no? De las propuestas y del intento de unificación de las izquierdas y tal. Pero bueno, a lo que nos lleva al punto. Com bé vostè ha dit, senyor mestre, és una situació molt trista, de la que vostè porta disfrutant ja un parell de setmanes en profunditat. Així, no, li ho reconec i li ho note damunt. Vaig d'eixa fachada de patiment que arruga la front i de que està sentint-ho profundament. Vostè ha disfrutat que s'haurà pegat cols en el pit, que si se despassarà la camisa li veuríem les marques i tot durant aquestes dues setmanes. Però vostè no té ninguna autoritat moral per a publicar tot el que ha publicat durant aquest temps en les redes socials, diaris, de més tal, ni té ninguna autoritat moral per a demanar la reprovació a Siwi del senyor Serafín Simeón. Vostès, que naixen d'agrupacions del 15M, on el seu president Pablo Iglesias, en algunes conferències, incita als joves a fabricar còctels, a anar contra la policia, a utilitzar la violència. Clar, sí, home, sí. Vostè, quina autoritat moral si vostè naix de la doctrina, si vostè naix de la doctrina de n'hi ha que enfrontar-se contra el sistema per la violència, o siga com siga, sí. El que passa és que, clar, que quan t'agarren un càrrec, pues ja la cosa canvia, no? Ho porten per dins, intenten amagar-ho, intenten suavitzar-ho, i quan arrena dos mans, després ho sentem molt, és una cosa trista, i estic més dolgut que el mateix que li ha passat. I això, però, aixina un grapat, aixina un grapat, a Salsa, a Iglesias, en fi, en les seues files. I ara vostès volen demanar la reprovació perquè el senyor Serafín, pues, en un moment de festa, pues, va aixir a raonar, segons el seu argument, perquè també és creïble, vaig ir a raonar en la policia per a intentar mediar que la festa poguera continuar. I vostè demana la reprovació, així? De què? Quina autoritat moral vostè, així? Ara dirà la demagògia, el cinisme, la democràcia, les paraules que a vostès els agraden apropiar-se per a dir que són els que més. I jo li dic que vostè no té ninguna autoritat moral ni per a presentar este punt ni per a mentar-lo, ni per a mentar-lo. I si tinguera un mínim de vergonya no intervendria en aquest punt i haver demanat la seva retirada, que jo no li haveria deixat perquè tenia ganes de dir-li això, que és la real veritat. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, bueno, no voy a intervenir para contestarle, no otra cosa, ¿sabes? Porque al final, ¿sabes? La hoz y el martillo, mire, la hoz y el martillo sigue aquí sentado tranquilamente. ¿Me entiende? O sea, no se preocupe, ¿sabes? Usted. Y le pediría a la gente del público pues que sea un poco respetuosa cuando este portavoz pues habla. Porque creo que la gente viene aquí a escuchar las intervenciones y no vienen a boicotear pues cada uno de las intervenciones de los portavoces. Simplemente, pues por un poco de respeto, ¿no? Aunque nos tengamos cariño, pero que por lo menos que nos sigamos respetando. Yo es que no sé qué contestarle, señor Andrés, de verdad, porque es que nos suelta cada rollo, ¿sabes? O sea, usted ve la paja en el ojo ajeno, pero no ve la viga en el suyo, ¿sabes? O sea, que
nos suelta unos rollos que no sabemos a veces por dónde cogerlo. Yo sé que a veces que cuando usted viene, tiene que intervenir y cuando no tiene nada, pues hace el esperpento que ha hecho antes con respecto al tema de lo de las facturas, ¿no? ¿Sabes? Porque no sabe ni lo que tenía que preguntar y ha empezado a ir viendo las facturas pues, que tenía que preguntar. Yo le pediría que se preparase un poco más los plenos y así pues no tiene que utilizar argumentos que no tienen ningún tipo de sentido, ¿vale? Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, yo m'esperaré al segon torn per a dir-li la intenció de vot, perquè veig absurd d'aquest punt i que estiguen debatint-lo, però bueno, sentiré el que diuen tots i al final votaré, aunque seguís dient que és absurd. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro. Si la reprovació és als regidors del PP, perquè són del PP, me sumo. Jo me sumo a aquesta reprovació. Avui, demà i la presente qui la presente. Si la reprovació és per lo que es fets que hi n'hi ha, no. Per a nosaltres la política i local és altra cosa. En aquest poble la reprovació que s'ha fet per política i s'ha fet per qüestions polítiques i s'ha fet a les àrees de govern que tenien que desenvolupar aquesta gestió. I li recordo i li recordarem perquè recordàvem la legislatura passada pues, a una regidora. Tota l'oposició reprova una sèrie d'actes. Això és reprovar. Això és el que vostè sol dir dels demés. Demagògia, demagògia i demagògia i buscar renda política on no n'hi ha. Mire, primer ja és absurd reprovar des del govern perquè vostè és govern i el govern hauria de fer-se-lo mirar, perquè si tots són regidors les 24 hores i oposició les 24 hores, vostè és govern les 24 hores i el govern és qui presenta, per tant, aquesta moció avui així. Li agrada a vostè o no en aquest sofisma literal en el que vostè entorna totes les paraules per a dir aquestes coses. De demagogos tots menys vostè. Per tant, el govern, en aquesta perífrasi, estaria demanant la reprovació d'un regidor de l'oposició. El que és absurd, i com és absurd, inclús és absurd el mateix escrit o la mateixa frase que el senyor alcalde fa en el diari de que si ell volguera fer propaganda o traure rèdit polític, faria la reprovació, i no la fa. El que vol dir que són paraules del seu alcalde, meu alcalde, vostè està fent campanya política i reprovació política i rèdit polític en aquestes coses. Si n'hi haguera que fer, si hi haguera que fer reprovacions a regidors, sempre és més potable, és més lògic, des de l'oposició al govern. Vostès haurien d'haver-se reprovat perquè treballadors de la casa anaven en furgonetes sense la legalitat corresponent. Sense la legalitat corresponent. I vostès han deixat que això passara. Això sí que és una reprovació política i no l'hem fet. Reprovació política és que la guarderia rural hagi anat en vehicles sense la legalitat corresponent. I no l'hem fet. Li hem demanat que se solucioni el problema. Li hem denunciat que se solucioni el problema. Però no hem arribat a aquestes coses. Això sí que era reprovació política. Tal vegada reprovació política, senyor Salva, que vostè té una desmesura total a l'hora de parlar, és llamar sinvergüenza a un concejal en l'oposició, o a un concejal o a qualquiera, des de su sillón 24 hores concejal. I se queda tan pancho. I després viene, després de llamar sinvergüenza, a un concejal de la oposición. Vale. No a mí. Yo ya lo hubiese contestado. No a mí. Vale. Usted se queda tan tranquilo y viene a reprobar y que se pida disculpas y todas estas cosas. Yo creo que usted se equivoca frente a este tipo de cosas. Si vol fer política, nosotros la faremos. Y la recolzaremos si es que vol fer política. Pero este tipo de cosas no. No és per a reprovar un regidor.
I per què no? Pues perquè en qui parle vostè se ho dirà. Des del mateix que ha escrit el text, fins a la policia que ha fet l'informe, o fins a qui parle vostè. No té sentit. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Merero. Nosaltres respecte d'aquest tema tenim que dir el següent. En la legislatura anterior, efectivament, se va reprovar a una regidora del Partit Popular i se va reprovar per dues qüestions. Una, perquè enteníem que la decisió que se va prendre respecte al tema de l'advocada de la dona era una decisió equivocada, errònia, com ara, a més s'ha pogut comprovar en la pèrdua de Xuís i en els costos que li va costar a aquest ajuntament. I segon, perquè se va fer una mala gestió en un tema molt delicat, com era el tema de beca de comedors durant l'estiu, i que, bueno, no va ser una cosa de bon gust. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que nosaltres considerem que n'hi ha que establir una clara diferència entre el que és una reprovació política i el que és un comportament que podrà ser de qualsevol manera, però que no deixa de ser un comportament en l'àmbit de lo privat. Reprovar per actuacions polítiques se pot fer sempre. Portar una qüestió al penal i una qüestió que des del nostre punt de vista és una qüestió única i exclusivament de l'àmbit privat, pues no ens pareix que siga el més correcte. El que se li fa al senyor Serafín, si el que diuen les notes de premsa i l'informe que s'ha escrit així damunt de la taula aquests dies és de veres, no és altra cosa que una sanció administrativa per unes paraules que creuen un policia i el propi Serafín. Suposa que durant la tramitació de la denúncia se faran totes les al·legacions que s'hagin de fer i el que està denunciat tindrà el dret a defensar-se davant de els òrgans competents i així es farà. En tot cas, si l'acaben denunciant, serà una denúncia administrativa que el faran contra ell per uns fets que ell tindrà que, bueno, en aquell moment donar explicacions a qui corresponga. Però no crec que ens tinga que donar explicacions a nosaltres, entre altres coses perquè, per molt que diga el senyor Serafín, o per molt que diga jo en una festa, si jo isc al carrer i li dic a la policia, aquí no se va a cerrar, la persona que té l'última paraula en el tema en què estem tractant, no és altre que el president de la Falla, que és l'últim responsable de si constata que no n'hi ha una autorització per continuar la festa, de dir-li que hagi de dir que apague la música. Però no el senyor Serafín. El senyor Serafín podrà dir el que li dona la gana, en la seva condició de ciutadà, o en la seva condició de fallero, o en la seva condició de fins i tot de la directiva, perquè a lo millor fins i tot estant en la directiva diu que no apaguen la música i la majoria de la directiva diu que apaguen la música i se calla vostè, que no tenim permís. Per tant, nosaltres pensem que mesclar qüestions privades amb l'esfera pública sempre és un error i pense que no, ni és el lloc adequat ni estem per aquest tipus d'espectacles públics. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Jo vaig a ser molt breu perquè no mereix ni un segon perdre el temps en una proposta de lo que és Sí en Democràcia i el seu portaveu. Vostè diu que lamenta que hagi arribat així la proposta. La proposta la porta vostè, no la porta ningú altre. O sea, no sé què té que lamentar. Bé, jo li explicaré. Jo soc regidor les 24 hores al dia. Val? Entonces, si en algun moment del dia qualsevol veí, qualsevol associació, qualsevol persona té un problema i ve a dir-me-ho, jo sempre, sempre, sempre intentaré ajudar-lo. Sempre. Sense mirar l'horari. Entonces, en aquest moment, va ser una de les coses, jo vaig a veure uns malentesos, vaig a veure, perquè està la policia ahí, parlem la policia, aporte com a
persona que ha estat en el govern unes possibles solucions i ja està, i me'n vaig. Doncs a partir d'ahir, sense faltar-li el respecte a ningú, allà n'hi havia moltíssimes persones que varen veure la meva actitud davant els agents de l'autoritat i, pues, per circumstàncies, pues, se fa un informe que no una denúncia. Vostè està dient que estic denunciat per la policia. Ja li dic que no estic denunciat per la policia. La policia ha fet un informe i l'ha enviat a un organisme. Aquest organisme llegirà l'informe i si creu que se m'ha d'obrir un expedient, se m'obrirà, presentaré les meves al·legacions, presentaré a testics o el que tinga que fer i resoldran. Si creuen que se m'ha d'obrir un expedient. Entonces, a partir d'ahí, pues ja li dic que mentre un veí o una associació o qualsevol persona tinga un problema, allí estaré jo per intentar solucionar-lo, perquè aquesta és la meva vocació del servei públic, dins del respecte que se li té que tindre a totes les persones, ja no a la policia, a totes les persones. Entonces, demanar disculpes, mire, després de lo que vaig dir en premsa, que pareixia que havia mort a Manolete, perquè allí pues, tota la gent de que va veure aquest moment a l'eixir en premsa se quedaren tots estranyats perquè varen veure la situació. Després de premsa, vostè que diu, no, és que jo no tinc que dir-li a vostè el que faig i el que no faig. El primer que va fer és anar a parlar en els agents que vingueren. Val? Entonces, va dir sense cap problema que si jo, en el moment de que vaig estar parlant amb ells, en algun moment s'havia faltat el respecte o l'autoritat o qualsevol cosa que foren ofesos. Que jo, a mi no se me caien els anells d'aixir on fora a demanar disculpes on fora. La seva contestació és que vaig ser molt correcte en ells. Per tant, no tinc que aixir a ningú puesto com vostè vol a dir res perquè no tinc que aixir perquè ja he parlat amb la policia. O sea, però a vostè no li tinc que donar jo mai en la vida explicacions de lo que faig. Vostè en les redes socials me podrà dir sinvergüenza i tot lo que li doni la gana. I ahí se demostra la categoria que té vostè i la categoria que tinc jo. I res més. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Val, moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, jo estic trist que això ha plegat així perquè, com vostè sap, en la comissió informativa se li va oferir la... Ahí está, se li va oferir la possibilitat de que, efectivament, si vostè demanava aquestes disculpes, això així no venia. I no hi havia ninguna intenció de fer així ningú circo, com vostès volen pretendre que sigui la intenció. És una reflexió molt profunda, així en democràcia. El millor és que vostès això no ho experimenten en els seus partits, però així en democràcia tenim assemblees i discutim de les coses i se va fer una votació, inclús, no? I va ser pràcticament unànime. I ja li dic que els motius són molt més enllà d'això. Podria respondre a tots, però probablement no tinga temps de contestar a tots, no sé què passa amb això. Ara bé, intentaré contestar més bé a Serafín que als demés, no? Si vostè fa unes declaracions públiques fent unes determinades, diguem, atribucions de culpes, està molt bé que vostè demani disculpes en privat, però si no les demana en públic, el mal que està fet no se subsana. És a dir, quan un regidor d'este poble acusa i diu que hi ha una mano negra, que s'estan fent mal en les coses, que ataca la regidora de festes o ataca l'alcalde com a culpable de lo que allí va passar, s'està posant en dubte el sistema d'autoritat. És un problema de convivència. El que no pot ser és que la gent, quan vaig a la policia a tancar-li la festa, diga què passa, que com jo no soc Serafín, no te'n vas? Això és el que no pot passar. No sé si m'entén vostè. I aquest és el tema. La gent no pot pensar això. La gent no pot pensar que per no ser regidor no té privilegis. I en l'informe policial queda molt clar que la policia va avaluar la situació i en funció d'aquesta situació va veure que el millor escenari, el diguem menys problemàtic, era anar-se'n i que actuar d'una forma més contundent produiria efectes desproporcionats respecte al fet de deixar continuar la festa com estava.
I tot això per la seva mediació. Així estan les declaracions de vostè en aquest informe. I són molt explícites. Aleshores, està l'atenuant efectivament que en el moment pues, estaven les persones que estaven. Però sobre l'informe policial té, com es diu això, presumpció de veracitat, és autoritat. I sobre aquesta base, sobre la qual, si hi ha democràcia, reflexiona tot el que més. Entén vostè el nivell del que li estic volent dir? Per tant, jo valoro molt positivament que vostè ha demanat aquestes disculpes. També valorem positivament que vostès hagin retirat la publicació del Facebook on acusaven a la regidora de festes i a l'alcalde, però una retirada d'una publicació no té el mateix impacte que una publicació. Entonces entenem que per a ressarcir això seria molt aconsellable fer una publicació explícitament demanant aquestes disculpes. És un ordre privat de les coses si no haguera tingut la repercussió moral que té. Jo recordo que la primera vegada que en este poble s'ha renunciat a una dieta per assistència a este plenari de forma individual ha sigut per Si en Democràcia. L'objectiu de Si en Democràcia en el moment de fer això és elevar l'estàndard ètic en la representació pública. Això ha tingut la seva conseqüència. A no massa tardar, este govern en bloc ha declarat la seva intenció de renunciar a una dieta per un plenari que va ser avortat. A no massa tardar, el senyor Desverts també va renunciar a una dieta d'un plenari. Ja comença a ser una pràctica habitual en el poble. Esperem que això no siga mai més notícia, que siga algo normal. De la mateixa forma, Si en Democràcia fa la reflexió conjunta i diu per elevar l'estàndard ètic de la representació pública en aquest poble, cal reprovar aquest tipus d'actituds. Que quede clar que ningú està per damunt de l'autoritat, que som tots igual, que uno no pot eixir, i ahí serà fins i tot textualment el que acabes de dir, no podem eixir com a regidors a tractar en la policia a buscar solucions quan no som l'autoritat pertinent. Aquesta solució sols la pot buscar l'alcalde, que com vostè sap, perquè ha sigut alcalde, és la responsabilitat, qui té la responsabilitat última de donar permisos. Si vostè és en el talent de buscar solucions, és en el talent de no acceptar les normes. Al policia dir-li, tenga vostè, i vostè vol una solució passant per damunt de l'autoritat del policia. I ahí està vostè confrontant a l'autoritat. La clau està ahí, o sea, després tenien altres consideracions que es poden fer més o menys anecdòtiques, però per a Si en Democràcia la clau està ahí. I trobem que l'estàndard ètic de la representació pública en el poble no pot acceptar que un representant, un regidor, crega que pot actuar per damunt de l'acatament de l'autoritat i del compliment de les normes. És així de simple. El plantejament està ahí. Tot el que més pot ser més o menys anecdòtic i torne a reiterar que en Si en Democràcia en ningú moment s'està intentant anar contra la persona de Serafín, perquè entenem tots els atenuants. El problema, la desgràcia, és que aquest error ha sigut massa greu. I ja està. Perquè els errors se cometen, de 5 segons, se demana disculpes i el món segueix i no passa res. I se restableix la confiança en la convivència del poble. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Andrés, vol intervindre? Sí, gràcies. No, per a contestar-li al senyor Valentín, que me fa referència a mi, jo no li vaig dir res a ell, però tiene usted toda la razón, señor Mateos. Tiene usted toda la razón. Hoy no tenía que haber intervenido. Con el ridículo que han hecho ustedes ya ha habido suficiente. Ya ha habido suficiente. Así que ha venido usted aquí a cantar hoy a las barricadas y se han metido todos ahí en la trinchera buscando enemigo y al final no han encontrado enemigo porque entre ustedes mismos se han masacrado las propuestas y la lucha esa que llevan ustedes por consigna. Y nosotros simplemente hemos realzado la reflexión, ¿no? Lo que ha sido el desenlace del plenario de hoy para ustedes. Y apenas hemos intervenido, porque hemos preguntado por cuatro facturas, ¿tanto le molesta? Pues mire, a lo mejor había algo que le ha molestado realmente cuando hemos preguntado por esas facturas. Mejor sí, y usted lo sabe que sí, sí, sí. Por eso le digo que sí que es verdad, que no teníamos que haber intervenido. Con lo de ustedes ha habido suficiente. De hecho, una hora para debatir el nombre de la biblioteca y entre ustedes se han dado lo que han querido más. Por lo demás, lo que tenía que decir ya lo he dicho y ahora me imagino que me contestarán, pero bueno, he sido muy claro con mi intervención. Muchas gracias, señor regidor. Señor Mateo, ¿quiere usted tomar la palabra? No. Señor Fuster. Sí, gracias. Como ha dicho antes, diré la meva intenció de vot, será votarla en contra, porque se estaba hablando hace un momento de que era una repercusión moral. Yo pensé que realmente no es moral, ha sido una repercusión mediática. Repercusión mediática
a raó d'unes filtracions que no s'haurien d'haver fet, no sabem de qui, però algo que no és legal. Ja han dit així que no és legal que se facin aquestes filtracions, que ha produït una repercussió mediàtica i és el que ens ha portat així, que ho veig un absurde. Compartim d'una cosa que no és legal, que és una filtració, és de veres que la policia té la presumpció de veracitat, però estem partint d'una cosa que no hauria d'haver passat. I com no hauria d'haver passat, doncs votarem en contra perquè això no passi. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, nada más que para dos palabras. Usted, señor Salva, cada vez que abre la boca es para hacer juicios de valor. Hace exclusivamente juicios de valor. Desde que abre la boca hasta que la cierra. Los demás seguramente están bien, pero no se lo recriminamos a usted. Y usted lo hace continuamente a los demás. Por lo tanto, debería hacérselo mirar. Y lo otro que tendría que hacérselo mirar es que siempre es usted la gloria en la fiesta. Siempre. Cuando gana porque gana, y ahora que se va a quedar solo, también tiene usted razón. En una cuestión política, donde ningún compañero de su gobierno le acompaña. Ninguno. Todo el plenario estamos equivocados. ¿Usted entiende que eso es reprobación política o es simplemente fiesta de Salva Mestre? Por lo tanto, cuando usted entra a los debates tal como entra, debería de pensárselo un par de veces. En los anteriores, en lo que ha hecho usted antes, en lo que llamamos esta noche, la verdad es que hay que felicitarlo. No tiene nada que ver con los anteriores. Pero, sin embargo, ahora vuelve al mismo camino exactamente igual que antes. Y no son consejos. Usted mismo deberá de comprobarlo y lo verán las votaciones. No puede estar todo el plenario equivocado. Desde diferentes ópticas políticas. Que en nada estamos ni a favor ni en contra. Ni a nivel personal ni a nivel político. No puede ser. Que solamente sea su juicio de valor y todo lo demás no. Nosotros votaremos que no porque entendemos que esto no es una reprobación política, sino que es otra cosa. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el grup municipal socialista vota l'abstenció. I vota l'abstenció perquè és que és una causa que no està ni tancada encara. És a dir, portar a juzgar una persona que encara no se li ha otorgat la capacitat de defendre's en una demanda administrativa, que tampoc és que siga res de l'altre món, doncs evidentment no té ni per què valorar-se. Per tant, nosaltres no entenem ni a valorar-ho, s'estem directament i ja està. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Sí, jo per acabar, l'ho dit, senyor mestre. El meu servei públic farà que quan hi hagi un problema d'algú, allí estiga jo, dins del respecte a tot el món. I si tinc que demanar disculpes a algú d'antemà és a la gent que me coneix, que sap com actuï i sap com actua sempre, perquè la gent que no me coneix, potser veient les notícies en el diari, i la gent pot pensar coses que no són meues. Saps què dir-li? Sí, sí. O sea, tot este teatrillo que s'ha muntat, que pareix que has matat a Manolete, quan ja li he dit que vaig aixir a fer una proposta o a donar la meva opinió quan ve el senyor Melero ha dit que jo no sóc ningú en aquest lloc ni pel meu càrrec ni per no, doncs és una opinió més de les moltes que se pogueren donar en aquest moment. Que vostè ha volgut muntar un circo així en el pleno per intentar reprovar-me, pues, ja li dic, la meva consciència està molt tranquil·la i quan tinc algun problema, ja li dic que tornaré a eixir a donar la cara perquè sentat en esta caire i no estan sentat. Que si no estigués sentat en esta caire, quan algú tinguera un problema, el meu caràcter fa que intenta ajudar-lo també. Per tant, ja li dic, no vaig a perdre ni un segon més parlant amb vostè. Parli en qui tingui que parlar i no he tingut que demanar-li disculpes a ningú perquè no s'ha entès o fes en ningú moment
en la meva actuació que va fer i, per lo tant, la meva consciència està molt tranquil·la de que el que va fer a lo millor no és el correcte, perquè veient el guerilla que s'ha muntat, pues, no tindria que haver així, però el meu caràcter me fa que quan hi ha un problema allí estiga jo. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre, per acabar. Gràcies, senyor alcalde. Ara, en primer lloc, puntualitzar una cosa, jo no he insultat a ningú. És a dir, això de dir sinvergüenzándose no se ho trauen vostès, no. O sea, per a mentir no és el lloc adequat, ben vindre així a mentir. Això en primer lloc. En segon lloc, a mi m'agradaria posar un exemple. Nosaltres, si en democràcia vam muntar el Carxofest, va vindre la policia, perquè també és bo que s'excedirem un poc del temps, algun veí se va queixar, va vindre la policia, va dir xapeu la pareta, i jo vaig dir, què passa si xapem la pareta, i la van xapar, i ja està. A mi el que no se m'ocorreria és dir-li al policia, no, mira, a veure, saps, o sea, perquè vostè el que fan el policia no és acatar directament el que diu el policia, sinó intentar contradir-lo. El problema sí no està en si és administratiu o no és administratiu. El problema està sí en les declaracions públiques que posen en dubte la llavor de la policia local i, per tant, el sistema d'autoritat en el poble. Això posa i socava la convivència col·lectiva en la comunitat. Què passa? Que si no som regidors, no som iguals. I aquest és el gran problema. I les declaracions públiques, a la fi, el problema són les declaracions públiques, no la qüestió merament administrativa. Ahí n'hi ha dues sancions, una a Serafín i una a la falla. Serafín no és culpable de lo que ha fet la falla. Serafín és únicament culpable d'allò que la policia el denuncia. Heu insistit molt, alguns de vosaltres, en cas és una qüestió personal meua, no, torne a dir que si en democràcia delibera profundament totes les coses que així se duen. Si en Navarro no tenim ningú problema en quedar-nos sols, ja ens quedarem sols en la renúncia a la dieta i vostè no tarda en afegir-se. Jo confio en que vostè també no tarda en afegir-se en l'estàndard ètic que si en democràcia entén que ha de tenir la representació pública en aquesta corporació. Perquè fer política, senyor Fuster, és també una qüestió ètica i moral, abans que res. Això penso que tots ho hem de tenir en compte. La gent està demanant uns estàndards ètics en la representació pública molt majors de la impunitat d'abans. No podem transmetre la sensació de que per ser regidors tenim impunitat. Algunes de les declaracions que vostè va fer aquesta nit van ser que la música no s'hi va parar, que ells havien sol·licitat la realització de l'acte, però que ha sigut culpa de l'Ajuntament, que no han tramitat la petició. Això està en l'informe. Que estava harto del trato recibido por el Ayuntamiento, que vosotros habéis hecho vuestra faena, que era venir, para que quitásemos la música, pero que nosotros no lo queremos quitar. Hacer el informe que tengáis que hacer y ya está. Eso es literal. Sobre esa base, que está en el informe, que si es falso, volved, vos te alegueu, pero es lo que dice la policía. Sobre esa base, es sobre la base que se le fa una denuncia per desobediència a l'autoritat. A la policia d'este poble, i menys un regidor, no se li pot dirigir així. Tranquils, que a la falla no li passa res. Estos senyors han vingut a dir-nos el que hi ha i nosaltres farem el que vulguem. Això no se pot fer. Vostè no pot dir farem el que vulguem. Vostè no pot dir, bueno, això és el que reflecteix el policia. I diu, vaig acabant, senyor mestre. La situació del professor Serafín provocó un extra de motivació i exaltació de los assistents i per això se retiraren. Per tant, és una qüestió molt profunda el que estem així plantejant i contem que la reflexió vaig evolucionant en el poble igual que evolucionar algunes altres qüestions que si en democràcia han plantejat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, anem a votar aquest punt, l'últim punt de l'ordre del dia, i després passarem als desenclosos. Vots a favor de l'esmena presentada, de la moció presentada per Sí en Democràcia. Vots en contra. Abstencions. Senyor Valentín Mateo, vostè no vota. Esa és otra modalitat. ¿Alguien no quiere votar? Eso es abstención, me dice la secretaria, señor Mateo. Señor Mateo. Señor Mateo, eso es abstención. Abstención técnica. Abstención. Vale, pasamos a un punto que tenemos fuera del día. Vamos a votar vamos a votar primero la urgencia del primero, ¿de acuerdo? Bien. Así está. Donar compte del escrit de la Secretaria Autonòmica d'Hisenda sobre incompliment del subministre d'informació i evolució
del pla de sanejament del Real Decret de la llei 5/2009. Senyora interventora. Se da cuenta del escrito recibido por parte de la Secretaría Autonómica de Hisenda con fecha 25 de marzo en el que se da conocimiento del incumplimiento de la obligación del suministro de información de evaluación del cumplimiento del plan de saneamiento aprobado en el marco del Real Decreto Ley 5/2009 y ordenada traslado al Pleno en la primera sesión que se celebre, en todo caso, antes del transcurso de un mes. Todo ello sin perjuicio de la necesidad de cumplimentar el referido anexo 5 con los ejercicios pendientes de evaluar. Se ha rendido a través de la plataforma la información relativa a cada uno de los años en los que falta esta rendición y, bueno, se da conocimiento del mismo a los efectos oportunos. Moltes gràcies. Bueno, era donar compte alguna pregunta al respecte. Anem a votar l'urgència, m'està dient la secretària. Vots a favor per l'urgència del punt, per unanimitat. Alguna pregunta? Intervencions? Deduïs que no? Pues ja està donat. Després tenim una moció, sí, que acaba de presentar, bueno, la presenta el govern, però és una petició que la va explicar més bé el senyor Josep Melero. Sí, gràcies. Des de l'Associació de Juristes Valencians ens ha arribat avui mateixa per correu i perquè s'han donat compte de que sí, ja no ho havia plantejat, una moció per donar suport a el que és el dret civil valencià, que com vostès saben, el Tribunal Constitucional en repetides ocasions pues, s'ha manifestat en contra. No? Només dir-los que n'hi ha, tampoc la coneixen vostès, és que hem arribat esta vesprà a través d'aquestes persones. No? N'hi ha ja 140 i pico pobles que han donat suport, els en puc dir alguns si vostès volen, però bueno. I ara llegirem la moció perquè tot el món tingui constància exactament de lo que diuen, però perquè se facin una idea, a hores d'ara n'hi ha exactament 175 pobles que han manifestat el seu suport a la moció que presenta Juristes Valencians, a banda de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats d'Alcoi, la Junta Autonòmica del Col·legi de Registradors de la Propietat, el Col·legi d'Enginyers Industrials de la Comunitat Valenciana, les Facultats de Teres de València de la Universitat Jaume I de Castelló, UGT del País Valencià, Ateneu Mercantil de Cap i Casal, Intersindical Valenciana, l'Orrat Penat, Associació Valenciana d'Agricultors, ABA, ASAJA, Agrupació Borrianenca de Cultura, Centre d'Estudis Comarcals del Camp de Morvedre, Associació de Joves Advocats de Castelló, l'ANDA, CURC de la Universitat Jaume I, CESIF, Comunitat Valenciana i mitjans de comunicació com València Plaza. Per lo que veuen, és una moció d'ample espectre que, independentment de la seva inscripció política o ideològica, està sent aprovada per tot arreu per tal. Si em permeten, es llegiré el que diu. Aquesta la versió en castellà, si vos me la dices. Sí. Així és la moció. Un dels principals objectius de la llei orgànica 1/2006 de la reforma de l'Estatut d'Autonomia és la que reconeix als valencians la condició de nacionalitat històrica. Va ser garantir la competència de la Generalitat Valenciana per a legislar sobre dret civil, igualant-nos així a la resta de pobles de tradició foral i acabar amb aquesta injusta discriminació. Com a conseqüència d'aquest establiment de la competència, les Corts Valencianes van aprovar les lleis següents. Llei 10/2007 de règim econòmic matrimonial valencià, 5/2011 de relacions familiars dels fills i filles dels progenitors dels quals no conviuen, coneguda com Llei Valenciana de Custòdia Compartida, Llei 5/2012 de 15 d'octubre d'unions de fet formalitzades de la Comunitat Valenciana. Totes aquestes lleis van ser objecte de recurs inconstitucionalitzat per part del Govern d'Espanya. L'Associació de Juristes Valencians va impulsar en juny de 2015 un manifest que exigia la retirada d'aquests recursos i defensava el dret civil valencià i el va presentar en 173 municipis i nombroses entitats, associacions municipals, etc. A hores d'ara, ajuntaments que representen al voltant de 4 milions de persones, de 4 milions de valencians, s'han sumat a la petició. A banda, les Corts, el Consell de la Generalitat i les tres diputacions provincials també ho han fet.
així com diverses institucions i entitats públiques i privades, des d'universitats a sindicats, passant per associacions culturals. Una mostra tan patent de la voluntat i desig d'una societat no va ser suficient perquè el govern d'Espanya retirara recursos d'inconstitucionalitat, ni tan sols per iniciar una negociació que posara fi a un conflicte que durà més de 3 segles. En definitiva, això és el que demanen, encara que continuïn la seva exposició de motius, però el que ens demanen a la institució són 3 coses. Manifestar el recolzament de la competència de la Generalitat Valenciana en matèria de dret civil valencià, tal i com està previst en l'Estatut d'Autonomia Valencià. Demanar a les Corts Valencianes que prenguin la iniciativa de la reforma de la Constitució per a que la competència en matèria de dret civil prevista en l'Estatut d'Autonomia Valencià, aprovat tant per les Corts Valencianes com per les Corts Generals, tinguin encaix dins la Constitució. Decidís fer aplegar aquesta decisió als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat, al president de la Generalitat Valenciana i al president del Govern espanyol i a l'Associació de Juristes Valencians. Doncs aquesta és un poc la demanda que se fa i bueno, ja veuen que té un ample suport per part de totes les institucions valencianes allà on s'ha presentat. Moltes gràcies. Josep, bueno, la forma poc ortodoxa que s'ha presentat aquesta moció... Sí, és poc ortodoxa perquè tinc que disculpar també al president de l'Associació de Juristes perquè pensava que sí, ja s'havia afegit al registre de pobles que l'havien aprovat i quan van veure que no estàvem, a pressa correguda ens l'han fet arribar. I volen que ho aprovem avui perquè volen fer un manifest de tots els pobles i associacions, institucions i demés el dia 25 d'abril. Simplement és per això. Aleshores, justament el dia 25 d'abril nosaltres tenim el ple i no arribaria el nom de Silla dins del que seria el manifest. Simplement l'urgència que se demana per part de l'Associació de Juristes ve causada per un descuit per part d'ells i per les dates que no coincideixen en el cas nostre en el tema del ple. Entès tots la moció? Senyor... Vol vostè, senyor? No, volia fer una pregunta que acaba d'esclarir. Ah, sí? Ja l'ha esclarit? Vale, estupendo. Molt bé. Bueno, pues si te donen tot per a assabentar, vos fareix bé que voten l'urgència de la moció. Vale, vots a favor de l'urgència? Unanimitat. Vots a favor de la moció? Alceu les mans que assignen... Vale. Vots en contra? Abstencions? Salva, també l'abstenció, Moltes gràcies. Bueno, crec que ja hem acabat en els punts que tenim fora de l'ordre del dia. Passem a precs i preguntes dels senyors regidors. Senyor Andrés? Senyor Fuster? Sí, gràcies, senyor alcalde. Volia preguntar al regidor d'Esports... perquè al Club Esportiu Salvament i Natació Silla se li ha fet llevar el material que tenia guardat en l'almacén del poliesportiu de manera urgent, perquè no se li ha donat una altra opció per a deixar aquest material, que porten ja molt de temps guardant allí. I una tercera pregunta, si és que fa falta aquest local per a alguna altra associació. ¿Alguna otra pregunta, señor regidor? Señor Felipe García. Muchas gracias, señor alcalde. Pues bueno, se está haciendo una neteja del local donde tenían ese material para hacer uso para otra asociación y en breu estoy que para tener lo que es en el presidente porque en el momento que tenga el local para poder aguardarlo pues ya se le comunicará. Muchas gracias, señor regidor. Señor Navarro. Senyor Simeón, alguna pregunta per part del públic? Algun prec? Donem per acabat el ple? Moltes gràcies a tots i molt bona nit.